She begged my bed the night pre-flight. Zero hour, my name ain't gonna be high, high as a kite. Bueno, 30 años de la caída del muro de Berlín. Y una de las imágenes más conocidas, sin duda... El beso de Gorbachev. El beso, que debe ser uno de los símbolos políticos más potentes, ¿no, José? Ya, bueno, este beso de Brezhnev y Honecker fue con motivo del cumpleaños número 30 de la creación de la Alemania Democrática, prácticamente. O sea, el 30 cumpleaños, el año 1979, vino en visita oficial Brezhnev y se dan, normalmente es el beso... El Brudakus, el beso de la hermandad entre los presidentes de los países socialistas. Y indudablemente que es una cosa icónica. Como veo que esto está más lleno que la Sagrada Familia, ¿te parece que busquemos un sitio? Me parece. Ahora mismo vamos a salir en todas las todas fotos las foto. De toda esta gente. Ya. Vamos a buscar un sitio más tranquilo y seguimos contando la historia. Perfecto, perfecto. Luego esa foto se repitió años más tarde, no con Brezhnev, no, sino con Gorbachev. El 86 hay un colega, Uli Baumgartner, que hizo esa foto porque el Gorbachev visitaba a Honecker. Sí. ¿Entiendes? Entonces fue acá en Berlín esa foto. ¿Dirías que fue un beso menos sincero el de Gorbachev que el original? La relación entre el gobierno de Alemania Democrática y Gorbachev era bastante fría. Sí. Tanto que acá a la población le prohibían, por ejemplo, la lectura de la revista Sputnik. Entonces ya se estaba enfriando mucho la relación de Honecker con el gobierno de Gorbachev. ¿Y dónde estamos ahora sentados? Aquí, que bueno, esta era la zona de nadie, ¿entiendes? El muro estaba acá y acá habían cruces con alambres de púa, seguramente cámaras, algunos dicen incluso metralletas automáticas, no tengo idea. Tú fuiste uno de los primeros en captar cómo caía el muro de Berlín, ¿no? Porque estuviste aquí. Ese día nosotros teníamos varias actividades. Una de ellas era una conferencia de prensa del el entonces gobierno de la Alemania Democrática. El secretario del partido en Berlín daba una conferencia de prensa. Entonces yo fui a esa conferencia por deber más que por querer. Y de esa conferencia tengo tres fotos. En esa conferencia fue cuando el tipo al final de la conferencia, un periodista italiano le pregunta, oiga, ¿y estas leyes que están hablando ahora, presentando ahora para que la gente pueda salir sin problema, a partir de cuándo? Y el tipo busca en sus bolsillos, saca un papel que después reconoció ni siquiera que lo había leído y ahí dice, inmediatamente. Y en la noche, por casualidad yo tenía una amiga que se iba también para arrancarse de la Alemania Democrática, se iba con su hijo en un vuelo a Praga el 10 de noviembre. Y el 9 de noviembre en la noche teníamos su despedida en un restaurante, todos de acá de la Alemania Democrática, y de repente viene el mozo y nos dice, oiga, se abrió el muro. Entonces, y ahí nos fuimos caminando. Y bueno, eran cientos y cientos y miles de personas que estaban cruzando el muro realmente. ¿Sí? José, ¿tú crees que hoy en día son más peligrosos los muros mentales que los físicos? Sí, yo diría que sí. O sea, nosotros tenemos acá en Alemania un problema serio con los partidos de la extrema derecha. Que están cada en Europa vez, en general, ¿no? En Europa en general, tú ves que en la elección de la Asamblea Europea ahora sacaron bastante votación. En Alemania tenemos ese problema. Son gente con la que tú no puedes hablar porque simplemente ellos no están abiertos a ningún tipo de argumentación. Y como tenemos una cantidad enorme de gente inculta en nuestro país, lamentablemente, tienen siempre una votación asegurada. Justamente mantener alerta a la gente joven de que vaya viendo y trate de participar en elecciones y de que voten por la gente adecuada, porque esa apatía política es terrible. Se aprovechan los tontos. ¿Tú eres chileno? Sí. Pero tienes... ¿tu padre era...? Mi padre era... ¿Catalán? Catalán, sí. De Barcelona, de Gracia. Del barrio de Gracia. Del barrio de Gracia, exactamente. Y... Tu padre se fue, me contabas antes, se fue de... La familia se fue en los años... De Barcelona huyendo de la guerra civil, ¿no? De la guerra civil, se fueron a Buenos Aires primero y después llegó mi padre joven a Chile y se quedó allá. Y de Chile huyendo de Pinochet. Y yo salí de Chile huyendo de Pinochet y llegué acá. ¿Tú crees que hoy en día hay que seguir huyendo de los sitios? Mira, tú ves que nosotros estamos
fuimos durante muchos años inconscientes de lo que estaba pasando en Siria. ¿Entiendes? Que no nos interesaba, estaba muy lejos. Uh-huh. Pero resulta que esa gente ya no está lejos, están al lado. ¿Entiendes? Y están acá. Y yo creo que con esto ahora el problema que se hace cada vez más notorio, el cambio ambiental. Cuando hayan países donde la gente no va a poder vivir por el calor que tienen, ¿dónde crees que se van a ir? Yo creo que a la juventud hay que siempre tenerle presente de que están viviendo, a pesar de todo, todavía en un lugar ideal. ¿Entendí? Acá tenemos no sé cuántos millones de asilados políticos o refugiados políticos y hacen un escándalo. Yo estuve en Jordania el año pasado, donde Jordania, pero tiene el equivalente a si nosotros tuviéramos 20 millones de refugiados acá. Y Jordania no tiene ni un décimo del dinero que tiene Europa. Mira, ahora esto es lindo. Como te digo, tú viste la foto de cómo se veía esto, sí. ¿No? Sí, sí. Terrible. Esta imagen mucho mejor que la que tenías aquí guardada, ¿eh? Sí, sí, es cierto. Gracias. A TV3 comença Preguntes Freqüents amb Cristina Puig. Bona nit. Com esteu? Bona nit. Benvinguts. Tot bé per aquí? Gent que ve d'Andorra avui. Bona nit també la gent que ens veu des de casa. D'Andorra, eh? Molt bé, doncs d'aquí una estona m'expliqueu la tornada com es preveu, eh? I tenim bessons també, després us els ensenyarem, eh? Dos parells de bessons, aixequeu-me amb els bessons. I bessones en aquest cas, eh? Mira, el dia dels bessons avui, el fax. Bé, ja heu vist que hem estat a Berlín aquesta setmana, no només per parlar amb el José d'aquests 30 anys de la caiguda del mur de Berlín, sinó que d'aquí una estona podrem veure l'entrevista i escoltar l'entrevista que li vam fer al Martin Heger. El Martin Heger és el degà de la Facultat de Dret de la Universitat de Humboldt, Alemanya. I a ell li hem anat a preguntar, com a expert en la matèria, si Carles Puigdemont, Oriol Junqueras i Toni Comín podran exercir com eurodiputats. Però això serà d'aquí una estona, com us diem. No us perdeu aquesta entrevista amb Martin Heger. I altres incògnites que s'han de resoldre. Per exemple, qui serà l'alcalde o alcaldessa de la ciutat de Barcelona. Avui ho volem preguntar també als periodistes que ens ajudaran a fer preguntes freqüents, com són el Jonathan Martínez, bona nit, Jonathan. La Laura Fabregas, què tal? Com esteu? Benvinguts. Javier Gallego, què tal? Muy buenas noches. ¿Todo bien? Muy bien. I també la Laia Altarriba. Va, començo per tu, Laia. Qui serà l'alcalde o alcaldessa a Barcelona? Jo penso que l'Ernest Maragall. Em costaria molt pensar que els comuns que van néixer com un projecte de fer política diferent en puguin acceptar per governar els vots d'algú com Ciutadans i encapçalats per Manuel Valls. Javier. Pues cuatro palabras, no tengo ni idea. Ya. Porque, bueno, la política es lo que pasa. ¿Quién iba a decir? Hoy se cumple un año de la moción de censura de Pedro Sánchez. ¿Quién iba a decir hace dos años que Pedro Sánchez iba a ser presidente del gobierno de España, etcétera, etcétera? Por tanto, ¿quién va a ser alcalde? Claro, evidentemente Ada Colau, Ernest Maragall, pero está la cosa muy... muy enroscada, no sé. Muy enroscada, molt bé. Laura, tens més clar, tu? Sí, realment, és veritat que la política és molt volàtil últimament i és difícil fer previsions, però com que m'agraden les apostes, i vaig faré una aposta cega, perquè tampoc ho sé del tot, però podria acabar sent Ada Colau alcaldessa. Ada Colau. Jonathan. Sí, no canvien les coses. Jo crec que l'únic seguro és que Manuel Valls pot ser l'alcalde a la sombra. Manuel Valls, l'alcalde de la sombra. Molt bé. Per tant, amb qui? Amb Ada Colau. Blanco i en botella. Amb aquests vots sense condicions que li dona, eh? Doncs anem a preguntar-ho a una de les persones implicades, com és l'Ernest Maragall. Endavant, senyor Maragall. Podeu aplaudir, eh? Senyor Maragall. Com anem? Bona nit, senyor Maragall. Benvingut. Senyor Maragall, fa sis dies, vostè... Fa sis dies érem aquí en el debat. No, no, vostè... Fa deu dies o dotze dies. No, després de les eleccions ja, municipals. Ja, recordo que érem ja aquí. Ja ho sé, és veritat, és veritat. El dimarts abans. Sí, però és veritat, però vostès ho van fer amb un plató més gran, aquest és una mica més petit, sí, eh? Sí, un plató més gran. Això. Deia que fa sis dies ningú dubtava que vostè seria el nou alcalde de Barcelona. Està segur que ho serà vostè a dia d'avui? Home, francament, jo sí, jo crec que jo estic convençut de que això és el que ha de passar i és el que passarà.
per la lògica democràtica i també per respecte a la decisió dels ciutadans i perquè, a més, hi ha les condicions, hi ha, tenim, com dir-ho, tenim la suma, tenim els arguments, tenim les decisions a les nostres mans. A les nostres mans no vull dir les meves, vull dir que tenim tots plegats la possibilitat i segur que l'exigència... En mans de qui està això, senyor Maragall, ara mateix? En mans dels grups majoritaris que la ciutadania va posar al front de la institució. Per tant, Esquerra i Comuns. Aquest és molt, molt, molt evident, és la, és la primer i el més... I que per si sol és pràcticament suficient i més... I que, a més, és obvi que permet una anàlisi de coherència i de respecte als resultats, a la decisió dels ciutadans. Però fixi's vostè que fins i tot l'actual alcaldessa en funcions, Ada Colau, la mateixa nit electoral va sortir molt afectada, era com un discurs com de comiat el que va fer, fins i tot donava per fet que vostè ja era l'alcalde, però en 24 hores... Alguna cosa va passar per allà que ens hem perdut? Perquè l'actitud va ser totalment diferent 24 hores després. Bé, el que ha succeït és que ha aparegut una algú en diu una operació d'estat, no? Sí. Una operació d'estat que algú ja qualifica quasi d'esperpent, no? I si anem afegint les dades. Avui mateix, no? El senyor Bou, que s'hi afegia, que s'hi prestava, no? Sí, però jo crec que hi ha tots els elements per considerar aquesta operació com absolutament contradictòria amb la voluntat real de la ciutat, i després jo crec que absolutament allunyada, inversemblant respecte de la naturalesa dels que hem de prendre les decisions i respecte de les conviccions. Jo estic convençut de que... Mira, la ciutat no vol això. La ciutat vol que s'apliquin les decisions que s'han pres col·lectivament i democràticament. És una operació... I jo crec, sincerament, ara més, que Barcelona en Comú tampoc no s'hi deixarà atrapar amb aquesta lògica una mica... És que ha dit vostè el concepte d'operació d'estat. Operació d'estat per evitar que Barcelona tingui un alcalde independentista? Sí, però cada cop més això s'està convertint en una operació perquè Barcelona tingui un ajuntament i un alcalde que siguin capaços d'enfocar amb la mateixa ambició i la mateixa qualitat i amb la mateixa solvència un projecte de transformació, un projecte inequívocament progressista i al mateix temps que aquest mateix ajuntament, precisament perquè pot sumar aquesta energia combinada de Barcelona en Comú i d'Esquerra Republicana, doncs pugui abordar decididament la qüestió dels drets i les llibertats, la qüestió dels objectius urgents que en aquest terreny també tenim, a més dels de transformació, a més dels de governació de la ciutat en el sentit de la màxima ambició. Qui participa? Jo crec que és una mica aquesta perspectiva la que ha fet aparèixer aquesta tentació. Qui hi ha d'aquesta operació d'estat? És una tentació aritmètica. Qui hi ha darrere d'aquesta operació d'estat? Home, i sabem qui hi ha al davant, qui hi ha darrere... No, és qui hi ha davant i qui hi ha darrere. I davant hi ha el senyor Valls i el senyor Collboni, que són els que l'han... Madrid, també? Que són els que l'han personalitzat en termes de proposta. A més, obvi que tots dos tenen no només relació, sinó que tenen, en fi, una perfecta i descrita dependència dels seus socis espanyols. Però aquesta operació d'estat, senyor Maragall, no crec que no crec que siguin iniciatives estrictament personals. Però vull dir, la centra només amb el senyor Collboni, en aquest cas, i el senyor Valls, o mirem una mica més enllà i tenim Madrid, per exemple? Podem anar fent especulació. A mi em sembla tot això, Cristina, li asseguro, em sembla molt poc rellevant, en el sentit de... En sentit d'anàlisi pot ser interessant, d'especulació, de sociologia política... Ja entenc, és que jo m'he agafat el camí. Però ara el que està sobre la taula és... De fet, el que està sobre la taula és quin projecte de ciutat estem disposats a tirar endavant. Sí, sí, però jo crec que el que nosaltres representem, que és el que ha tingut la confiança, en fi, explícita d'una part molt significativa de la ciutadania, a més té aquesta capacitat de sumar, de trobar la complementaritat i de trobar l'energia combinada positiva amb una força com Barcelona en Comú. A mi em sembla que és una oportunitat magnífica per la ciutat, és una oportunitat que en bona part de les coses que s'han iniciat d'aquest mandat, però que no s'han pogut culminar per moltes raons, doncs ara estiguem absolutament en condicions de fer-ho i que, a més, hi afegim aquest compromís, diguéssim, que és coherència amb la situació que viu el país, que és capacitat d'interlocució des del diàleg, des de la responsabilitat institucional, des de la solvència de la governació, des de la complexitat amb la ciutadania, amb la societat de Barcelona tal com és. Per tant, que ho fem bé. Aquí hi ha... Mireu, aquesta operació, a més, entre moltes altres qüestions, que hem dit abans esperpèntiques,
n'hi ha algunes de més fondes. Aquí vaig. Les més fondes són que, des del punt de vista de la coherència amb la ciutat, però des del punt de vista, si algú vol obrir en aquest país vies de diàleg amb, entre Catalunya i les institucions de l'Estat, des de les institucions de l'Estat, que no es confongui, perquè això l'únic que faria, una solució aritmètica, artificial, esperpèntica, com la que es proposa, seria, efectivament, aprofundir en el conflicte, seria crear abims i seria crear inestabilitat. El que pot oferir estabilitat, el que pot oferir un diàleg real, el que pot oferir vies d'entesa amb el socialisme espanyol, amb el conjunt de les institucions de l'Estat, és aquest govern, és un govern ferm, sòlid, ample... Em deixa, senyor Maragall, que li faci la pregunta d'una altra manera, ja que això de l'operació d'Estat diu que és secundari. No és secundari, vull dir que estan aquí i ho tinguem en compte, però el que hem de fer és treballar com estem fent. Estem treballant d'una altra manera. Creu... per tirar endavant, per fer aparèixer aquesta... Ho entenc. Aquesta... Creu que el govern de Barcelona ara mateix pot formar part d'un intercanvi de cromos amb Madrid o, per exemple, amb el Congrés? És a dir, que el PSOE necessiti el suport de Podem i, a canvi, a Barcelona, els comuns... M'entenc què vol dir? Bé, la sola hipòtesi que això sigui formi part de cap pla o de cap càlcul o de cap gestió en curs, a mi sembla que és ofensiva per Barcelona, és ofensiva per la voluntat dels ciutadans i és també ofensiva pels suposats còmplices d'aquesta operació. Estic convençut que Barcelona en Comú no és part d'aquesta xarxa, que no, ni és ni vol ser. Avui mateix Ada Colau, en un article al Periódico, deia que en cap cas iniciarà una negociació amb Valls o amb Artadi. És una confirmació d'això que li estic dient. Però una cosa és negociar, l'altra és, creu que acceptarà aquests vots sense condicions que li ofereix Manuel Valls? Jo crec que estem ara en aquest moment del procés, que estem a tot just a 15 dies, exactament a 15 dies, a 14 dies del dia en què s'ha de produir la investidura, la sessió constitutiva de l'Ajuntament, i que estem doncs obligats a treballar, a entrar realment en els continguts del nostre projecte. Nosaltres tenim aquí un plantejament perfectament definit, perfectament que és coherent amb el que hem anat proposant, però que estem absolutament oberts a contrastar, a fer parranda en tot el detall i en tota la profunditat necessària. I estic convençut que Barcelona en Comú i el senyor Colau també volen entrar en això i volen contrastar per poder prendre decisions. Tot, perquè ella té una llibertat de decisió més àmplia, ja sàpiga, que també la responsabilitza d'alguna manera, des del punt de vista de la coherència i des del punt de vista de la, també de la capacitat de compartir un projecte de transformació ambiciós, de recuperació de desigualtats, de treball... En fi, per tantes i tantes matèries del que hem parlat durant la campanya, per l'habitatge, pel turisme, per la seguretat, en fi... Entenc que vostè vol pactar amb Ada Colau, el que passa que entremig hi ha una cosa. I que volem respectar la voluntat dels ciutadans i que volem mostrar fins a quin punt la ciutat té a les seves mans una oportunitat magnífica de mirar lluny, de fer-ho bé, d'assumir el lideratge institucional que el país necessita, de comprometre's també amb tot l'àmbit de drets i llibertats amb més claredat. La voluntat del ciutadà de Barcelona ha estat que hi hagi un govern majoritàriament d'esquerres, sí? Seria aquest el resum? Majoritàriament d'esquerres i majoritàriament republicà, sí. Sí, i això inclou Junts per Catalunya? Això podria incloure Junts per Catalunya, perquè no, hi estem... Però Junts per Catalunya no és un partit d'esquerres. En principi no, efectivament. I per això ara estem en una situació que ens aconsella d'entrar, i anem parlant amb ells, i estem ahir mateix vam estar a Soto del Real, debatent sobre això, amb el senyor Quim Forn i el senyor Artadi, i crec que tots ens entenem en aquesta matèria. I que el que ara correspon, per bé del nostre projecte que podem compartir en tantes direccions, és també explorar a fons les possibilitats d'un acord amb Barcelona en Comú, i de fer-ho honestament, obertament, sense cap hipoteca, sense cap condicionament, sense cap altre condicionament que el que doni de si aquesta entesa, aquest diàleg amb Barcelona en Comú. I després veurem, amb això fet, veurem quines són les distàncies, quines són les contradiccions que n'hi ha, quines són les possibilitats de relació, de suport, diguéssim, en qualsevol cas, que és el que espero, etc. Entenc, senyor Maragall, que vostè està d'acord amb que hi hagi un acord amb Comuns, però molt haurien de canviar les coses perquè els comuns acceptessin un acord amb Junts per Catalunya. Per tant, vostè entén que perquè hi hagi aquest acord Junts per Catalunya ara mateix no formaria part d'això? Per això estem fent aquesta exploració explícitament bilateral, sí, a dues bandes, Esquerra Republicana i Barcelona en Comú. I estem aquí i en aquests moments no hi ha res més en aquest diàleg. Vostè creu que... Quan tinguem la roda de les mans estarem en condicions de prendre altres decisions. Però vaja, em sembla que estem enfocats en aquesta direcció molt clarament. Com a diàleg preferent, no? Com a diàleg...
que ens sembla que és el que pertoca ara. Si volem al mateix temps seguir sent coherents amb els resultats i al mateix temps, diguéssim, mostrar clarament una alternativa potent i coherent també en relació a aquesta operació d'estat del que estàvem dient. Què preferim? El que hi ha sobre la taula, diguem, és una opció de triar entre un govern de bloqueig, de frontisme, que és el que representa aquesta operació de l'Estat, és un govern de no, és un govern contra, i en canvi per l'altre tenim un govern obert d'ampla majoria natural, un govern per la ciutat i amb la ciutat. I a mi em sembla que des d'aquest punt de vista la tria està molt clara i està a les nostres mans. A nosaltres ens toca fer tot el possible a Esquerra Republicana i a mi mateix perquè això sigui possible. I hem de tenir tota la generositat, i hem de tenir tota la capacitat, tota la flexibilitat perquè això arribi a bon port. Doncs, naturalment, és el que fem i és el que seguirem fent. I estic convençut que és el que ens en sortirem. És el que vol la ciutat. El que vol la ciutat. La ciutat havia, no només la de la senyora Colau el diumenge de la nit, la ciutat havia i va saber que tenia un alcalde i que havia hagut un resultat. Doncs, bueno, fem-ho, simplement, senzillament. Els cants de sirena de l'Estat que volen impedir la consolidació d'un govern progressista i republicà es poden entendre en termes de reacció fisiològica de l'Estat que confirmen tots els missatges, diguéssim, repressius, etcètera, que ens anem trobant dia sí i dia també. Però, per tant, no hi caiguem. D'acord. Vostè entén, senyor Maragall, que jo ara li insisteixi per aclarir-ho bé, sobretot per la gent que ens està veient, eh? Si la prioritat és... Jo el que voldria ara és poder parlar d'habitatge. Ho farem, ho farem. O parlar de l'àrea metropolitana, o parlar de seguretat, o parlar de turisme. Segur, segur, segur. Però primer de tot hem de saber què passarà amb el govern de la ciutat de Barcelona. Saber-ho avui és difícil perquè hi ha feina per fer. Però com queda clar que la seva prioritat és una entesa amb Barcelona en Comú, però també va estendre la mà la nit electoral, si més no, i ens ha recordat ara que ha anat a veure Joaquim Forn a Soto del Real. Per això li he explicat que després de les converses d'ahir tot això queda clarificat. Però encara que això impliqui durant un temps prescindir de Junts per Catalunya per poder governar la ciutat de Barcelona. Aquesta és una de les possibilitats sobre la taula, sí, molt clarament. Vostè entén que... Molt clarament i d'una manera, diguem-ne, en positiu, per entendre's, com a part d'una responsabilitat institucional i una responsabilitat, si voleu, també sobiranista, que tots em sembla que ens estem autoexigint a tots plegats. I jo crec que això s'ha de... S'ha de reconèixer en positiu respecte a tots els que estem treballant amb això. També a Junts per Catalunya. Si la condició perquè vostè pugui ser alcalde o per comptar amb l'acord de Barcelona en Comú implica que Junts per Catalunya no en formi part, vostè... Jo repeteixo que ara estem treballant en la configuració del projecte. Intentarem entrar amb molta profunditat en els temes d'estratègia de ciutat, que n'hi ha molts. En els de la governança metropolitana, en els de mirada allunyant en termes europeus, el xoc climàtic. I això és feina, són hores de treball, perquè hi ha un projecte en curs, que és el seu, que ha durat aquests 4 anys, que té molts elements propis i que s'han de respectar, i el resultat ho exigeix encara més. I després apareix un altre projecte, que és el nostre, elaborat amb una ambició, amb una qualitat d'equip, jo crec que estic convençut que amb una solvència indiscutible, que hem de compaginar, que hem de compartir, i hem de saber compartir en un projecte. És un projecte que la ciutat reconeixerà, que la ciutat farà seu, que la ciutat veurà que té sentit, i que la ciutat entendrà que és un projecte per al 100%, no per la meitat, ni pel 40%, ni pel 60%. Ha de ser un projecte amb voluntat de convertir-se en reconeixible i tangible, efectivament, en termes de canvi i de transformació, pel 100% de la ciutadania. De seguida anem als companys. Només una cosa, senyor Maragall. Vostè creu que és legítim que Ada Colau batalli per mantenir l'alcaldia? Sí, jo crec que és legítim que cadascú defensi les seves opcions de la manera que considera. I al fi i al cap estem amb un resultat molt ajustat. I és clara la nostra victòria, diguem-ne, però també és clara, diguéssim, una lògica d'ambició normal de continuïtat des de la situació, des dels resultats que ha tingut. Per tant, no amb un pacte, diguéssim... El que em sembla que estem dient tots és que aquesta legitimitat no pot arribar fins a l'extrem de caure en les mans del senyor Valls o dels governs de l'Estat espanyol o convertir-se en peça, en un cromo, en un tauler de canvis d'operacions per amb altres institucions, és a dir, Barcelona, ella ho sap perfectament. Ni s'ho mereix, ni s'ho permetrà. Javier Gallego. Buenas noches, señor. Buenas noches. Yo antes de nada, antes de la pregunta, un matiz, porque usted ha dicho al comenzar que
por respeto a la decisión de los barceloneses, debería ser usted alcalde. Pero la decisión de los barceloneses no es que usted tenga mayoría absoluta, sino que suman más los ciudadanos que no le han votado a usted. Por tanto, hombre, el respeto, la decisión, tiene otras... Habría otra persona que encarnara mejor la decisión de los ciudadanos. No lo sé, pero ahora le voy a preguntar yo. Me parece que es evidente que no, ¿no? No, bueno, pero eso lo tienen que decidir. O sea, si hubiera una segunda vuelta, por ejemplo, los barceloneses podrían elegir entre los dos candidatos. ¿Li puc parlar en català? Sí. No, jo és que... No. No. Sí, sí, no. Ah, bueno, sí, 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 tengo traducción. Sí, no, pensaba no, que me decía no. Si... Sí, jo li puc parlar. Sí, jo l'entiendo perquè tengo traducción. Vostè sap que la llei és com és, i aquesta llei és també la que, en part, influeix i condiciona el capteniment dels electors, que saben perfectament que la llista més votada, per poc que sigui, sí, en segon torn, sí, com vostè sí, diu, sí, queda sí, automàticament proclamat alcalde. O sigui que, d'alguna manera, ja hi és aquesta... Implícita, si no hay, aquesta decisió prioritària. Si no hi ha un acord, la majoria de representants de la majoria de los ciudadanos, sí, que podria ser en este caso. Però mi pregunta era, en este hilo, ¿hay alguna encuesta, incluso de un periódico hace unos días de Barcelona, que afirma que el 80% de los electores apoyaría o vería con simpatía la solución a la Colau apoyada indirecta o directamente por ciudadanos y otros actores políticos? ¿Qué le parece? Me parece que es una encuesta no creíble, simplemente y sinceramente. Es una encuesta, pero la encuesta la acaban de responder todos los ciudadanos de Barcelona, todos los que han votado en las elecciones del 26 de mayo. Digamos que a partir de ahora, y sobre la base de especulaciones y sobre la base de no de propuestas concretas ni de acuerdos que permitan ser juzgados y valorados por la ciudadanía, se pueden hacer referencias a mayorías amplias. Lo que sí hay es una sociología acreditada, repetida, consolidada respecto de otro 80%, que es el de bloque muy mayoritario, que estas elecciones también representan, de ciudadanos que quieren, al mismo tiempo, digamos, progresismo, izquierdas, y quieren libertad y democracia. Y ese compromiso, no solo de izquierdas, que incluye, ese 80% naturalmente incluye a otros sectores, de centro o de centro-derecha, etc. Pero esa mayoría social está ahí, en la ciudad y en el país. Y eso sí que está absolutamente acreditado. En ese momento, el gobierno que mejor representa esta mayoría, yo estoy convencido de que es este, el que estamos proponiendo, el que podemos conformar a partir de ahora, si trabajamos bien con Barcelona en Comú y Esquerra Republicana. Pero en esa mayoría social, que estoy de acuerdo, se ha reflejado en las urnas, más progresista en el Ayuntamiento de Barcelona, más de izquierdas, hay una línea que es el separatismo, el independentismo, que usted representa. No todos los votantes de izquierdas apoyarían a lo mejor a un candidato, a un alcalde, que como usted, pues tiene una apuesta por el independentismo. Pero mire usted, ¿verdad que está claro que yo no voy a renunciar ni a mi proyecto ni a mis convicciones? ¿Verdad que está claro que cuando ahora hablamos de un gobierno compartido con Barcelona en Comú, no vamos a imponer un compromiso, no vamos a exigir que se pasen al independentismo los que no comparten esa idea? Vamos a compartir precisamente ese ámbito, el de la mayoría inmensa de ciudadanos de Cataluña y de Barcelona, que están convencidos que en el ámbito de los derechos a las libertades hay una coincidencia y hay una posibilidad de desarrollar acciones institucionales, políticas, movilizadores de la propia sociedad. Barcelona lo ha demostrado una y mil veces, que tiene sentido darle forma política. Esa forma política es la que ahora estamos poniendo sobre la mesa. Y además le añadimos ese componente que no es menor, que es igualmente significativo y fundamental, que es de un carácter progresista, un carácter de transformación social, que es también el otro mensaje que la ciudadanía nos ha enviado. De manera que estem perfectament situats, des d'aquest punt de vista, en coherència amb el que la ciutadania espera i jo crec també amb el que s'exigeix de la nostra responsabilitat institucional. I això vol dir que nosaltres abandonem la nostra convicció independentista? No. El que no té sentit és que perquè l'independentisme hagi guanyat, això converteixi en, diguem-ne, una operació de rebuig, de frontista contra aquest resultat. I és el que sembla que estigui passant. El sortejarem, aquest rebuig, aquest bloc que l'Estat intenta posar en peu. Jonathan. Bona nit. Usted ha ganado las elecciones, pero las ha ganado también por muy poco. Es lógico que lidere las negociaciones,
pero también es normal que veamos dos grupos municipales muy igualados en cantidad. Es decir, que cualquier acuerdo entre las dos grandes fuerzas debería ser muy generoso por las dos partes. Desde fuera tenemos la sensación de que hay dos partes enrocadas, donde cada una le propone a la otra parte algo que no puede aceptar el otro. Y parece que hay un atasco, o al menos esa es la sensación que nos queda. Yo esta mañana he estado en Figueres y además de ser la ciudad de Dalí y el surrealismo, hay un precedente político muy interesante que establece Esquerra Republicana para solucionar y desatascar una solución, un problema parecido entre dos fuerzas igualadas. Es decir, establece una vicealcaldía que tiene una responsabilidad pareja con la alcaldía y establece un sistema de tenientes de alcaldes. Es decir, ¿usted estaría dispuesto a explorar una vía Figueres donde las dos fuerzas tengan una responsabilidad pareja? Porque si no se ponen de acuerdo ustedes, van a dejar la alcaldía de Barcelona en manos de Manuel Valls, que hace 4 meses se manifestaba con Vox en Madrid. Efectivamente. Y que ha liderado deportaciones masivas de gitanos en Francia. Pues, per això ens posarem d'acord. No, per això i per moltes altres raons. No ens posem d'acord enfront de... Ens posem d'acord per fer, per compartir i per construir, per tirar endavant una ciutat que ho necessita i ho mereix. Ara, ja li agraeixo les suggerències que fa en quant a les possibilitats de trobar fórmules figuerenques o de qualsevol altra mena que ens ajudin a trobar la millor solució. Però estic convençut que en les nostres converses això pot sorgir, la definició dels instruments, dels mecanismes, dels equilibris, del respecte amb la que hem d'enfocar aquestes converses i aquesta consolidació d'un projecte que és el que la ciutadania ha posat sobre la taula. Jo comparteixo absolutament la seva primera afirmació. La ciutat ha parlat clar, ha dit aquestes dues forces, de fet, ens ha demanat un viatge, entengueu-vos, no? Ha vingut a dir, doncs bé, fem-ho, siguem simplement respectuosos amb això i amb els nostres propis projectes, naturalment. I per això hem de trobar aquesta solució, que ha de ser necessàriament de síntesi positiva, eh? No, a veure, a vegades tothom parla del consens, i el consens a vegades consisteix en reduir al mínim com un denominador les possibilitats d'entesa entre dues parts. No, no, aquí hem de fer el contrari. Aquí hem de buscar la síntesi màxima, com ho vol dir, de màxima ambició, de màxima capacitat transformadora, de màxima possibilitat de recuperació de les desigualtats, etc. I, a més, de compromís explícit amb els drets i les llibertats que avui estan greument afectats a casa nostra. Senyor Maragall, aprofito per això que li ha dit el Jonathan, però vull incidir-hi perquè l'opció que ell planteja, l'opció Figueres, no? La versió Figueres, una vicealcaldessa, en aquest cas, a vostè li semblaria un... Jo els demano que no compartim aquesta taula en la taula de negociació que hem de... Home, però ara mateix la gent vol saber què passarà. És una idea, i ens la poden... Ja parlarem amb els companys de Figueres. Doncs ho poden parlar durant la publicitat, si vol. Ara hem de fer una pausa per la publicitat i seguim amb els companys periodistes i amb Ernest Maragall. Tornem de seguida. Seguim amb Ernest Maragall parlant de possibles pactes i de com acabarà el govern municipal de l'Ajuntament de Barcelona. Ens havíem quedat amb la Laura Fàbregas per fer preguntes. Endavant, Laura. Hola, bona nit, senyor Maragall. Bona nit. Primer de tot, dir-li que això de l'operació d'Estat a mi em sona un recurs molt suat, no? També el feia servir Pujol amb el cas de Banca Catalana, Madrid, Madrid, Madrid. Si diem la veritat, són partits catalans els que volen pactar. La diferència de vots entre vostè i la formació de Colau són menys de 5.000, tenen els mateixos escons, el PSC és la segona força més votada, que jo sàpiga és una formació també catalana, no? I, de fet, ja que parlem de l'Estat, hi ha molts periodistes d'aquests que es diuen de l'aparell que s'han mostrat en contra, que diuen que aquesta proposta de Valls és un despropòsit, no? És que ho és, sí. Vull dir que això d'Estat, vull dir, l'Estat és plural, hi ha gent que s'ha mostrat a favor des de Madrid i hi ha gent que s'ha mostrat en contra també des de Madrid, no? La qual cosa, és veritat que jo crec que més Ciutadans, la cúpula, la direcció també s'ha oposat. I és veritat, una cosa que es diu poc, és que només es necessitarien 3 escons de la llista de Valls on hi ha independents per poder fer la investidura de Colau. I que, per tant, seria tan democràtic com una altra cosa. I que simplement s'hi accepta això, no? Democràtic en termes aritmètics és evident que ho seria. No hi ha res a dir amb això. I hem vist combinacions semblants en altres moments i hem vist operacions de tota mena, d'estat o no d'estat. Tant se val. El problema no és que jo no dic que sigui una conxorxa de totes les institucions. És evident que sorgeix a la vista dels resultats i a la vista de les possibilitats aritmètiques que dona de si la Constitució de l'Ajuntament. I és evident que això expressa una evident contradicció
amb el que són les lògiques de representació i les lògiques de definició de posicions abans, durant i després de la campanya electoral i de les eleccions. De manera que l'aritmètica dona el que dona, però és evident que la suma Barcelona en Comú, Ciudadanos, Valls, amb el PSC enmig, doncs és d'una absoluta incongruència interna i és un anunci d'inestabilitat permanent i és un anunci de contradiccions absolutes i creixents. És a dir, no es pot oferir a la ciutat l'acord entre els que han estat durant la campanya pràcticament excloent-se mútuament d'una manera explícita. Repassi els de baix, repassi... Però vostè també exclòs repassi... el PSC. Jo crec, però el PSC el que fa, precisament, aquesta és una altra raó de més. Algú ha defensat encara la idea del tripartit, diguéssim, no? El tripartit és impossible. Avui mateix el senyor Collboni ho acaba de confirmar definitivament. Doncs, miri, avui per avui el PSC és una força catalana, sí. És una força que expressa posicions polítiques absolutament, diguéssim, allunyades i contradictòries amb el que és la majoria social i política catalana avui, també. Sí, però és que estem parlant de Barcelona. No es tracta que això estigui malament, es tracta que és incongruent i és contradictòria les possibilitats de formació d'un govern en el que hi sigui la força guanyadora, que ha sigut Esquerra Republicana, i en el que hi sigui Barcelona en Comú, que té una claredat de posició progressista i també una claredat de compromís amb els drets i les llibertats, que el PSC avui expressa en sentit exactament contrari. El PSC avui és l'anunci sistemàtic i repetit de repressió. Miri l'advocada de l'Estat en el judici. Miri el PSC mateix, que acaba d'enviar, és a dir, acaba d'estar, de definir-se en contra de l'autogovern català en la qüestió del decret de regulació dels lloguers d'habitatge. Miri la resposta d'avui del senyor Pedro Sánchez quan, després de la intervenció sensata, en fi, positiva, de diàleg del senyor Pere Aragonès, li respon amb el silenci i el menysteniment. És a dir, aquí estem en una situació que fa impossible, inconcebible, que aquesta suma tingui cap mena de naturalitat, tingui cap mena de sentit, convertida en projecte de governació de ciutat. En canvi, la nostra sí que el té, aquesta lògica, aquesta possibilitat. I em sembla que això és el que cal tenir en compte a l'hora de negociar amb Barcelona Comú en aquesta matèria. Perdó, eh? Laia. Si em permeteu, canviaré de tema. Com bé sap, un dels problemes, de les preocupacions d'aquesta ciutat, de la població, és l'habitatge, és l'accedir a un habitatge digne, és mantenir un habitatge digne. I alguna de les persones de la ciutat, molta gent, malauradament, l'única manera que tenen és anar a viure a un bloc de pisos ocupats, no? Ocupats per grups d'habitatge de barris, de plataformes d'afectats per la hipoteca, etc., perquè, si no, no tenen altra manera doncs, de tenir això, un habitatge digne. Aquesta setmana, al barri de Sants, a un bloc que es diu Gayarre, no?, que se li diu aquest nom, en el que viuen 6 famílies, on hi ha 6 menors, no?, el que s'han trobat és que hi ha anat un grup de matons, perquè no tenen altre nom, aquesta empresa, és una gent que es diuen Desocupa, que, sense que hi hagi ordre judicial, van allà i intenten fer fora per la força a les famílies que ja estan vivint, imagineu-vos, tot de canalla visquent en aquest edifici, amb l'atemptat que és contra els drets dels nens, això, i els Mossos d'Esquadra el que van anar a fer va ser anar a protegir aquests matons davant de persones del barri que anaven a defensar les famílies, no? Davant d'aquestes situacions, vostès, si finalment es confirma que és l'alcalde, què farà davant d'aquestes situacions? Ja sé que els Mossos no són competència municipal, però és milers de persones de la ciutat que es veuen forçades a ocupar edificis sencers, no amb voluntat ni especuladora, ni no? És altra que no sigui dotar les seves famílies d'un habitatge digne. N'hem debatut abastament d'aquesta qüestió al llarg de la campanya. I em sembla que les posicions han quedat clares, la nostra també, en tota la qüestió del que podríem dir emergència i tots els fenòmens al voltant de la marginació o de la extrema necessitat en termes de dret a l'habitatge, de dret vulnerat a l'habitatge, precisament. Aquesta situació, aquesta incidència, és una de les tipologies a les que estem abocats i que també l'hem d'abordar. Jo crec que cal canviar moltes coses, i ara no m'allargaré, perquè cal, en fi, dedicar molts més esforços a la prevenció, a l'anticipació, a actuar des de l'administració de l'Ajuntament, abans que es produeixin aquestes incidències.
que ja es converteixen en qüestió d'ordre públic i de violència. Però, en tot cas, deixi'm dir-li que aquesta situació, que no és la primera vegada que succeeix, és inadmissible. Que l'actuació d'aquest tipus d'empreses a mi em sembla absolutament inadmissible. I que em sembla que si no pot haver-hi la més mínima complicitat des de les forces de seguretat amb aquest tipus d'actuacions. I, per tant, aquí hi haurà, hi ha una responsabilitat municipal, hi ha d'haver una actitud, si pot ser, diguem-ne, prèvia, de manera que s'eviti arribar en aquests extrems i que no pugui mai donar-se la situació de que uns matons, per professionals que siguin, entrin per les bones a cap habitatge, i que tampoc es pot donar la situació de que des de l'administració pública això es converteixi en una acció protegida o acompanyada de cap mena. També es van acabar rebent els veïns del barri per part dels Mossos. Efectivament, sí, de manera que no rotund amb aquest tipus de situacions. Hem de prendre la iniciativa des de l'Ajuntament. I això jo crec que és un bon exemple de la coherència progressista que se'ns ha d'exigir en aquest projecte que estem tractant d'armar amb Barcelona en Comú. I estem en condicions d'això. També, per cert, aquí hi ha un element que jo crec, sincerament, que estem obligats a abordar, que és el de la millor cooperació i coordinació amb les forces de seguretat del govern de la Generalitat de Catalunya. Que és obvi que admeten avui, que mostren avui ineficiències i deficiències, i que s'han de superar i que s'han d'afrontar molt decididament. I aquesta és un altre exemple del que no pot ser, en termes de... en termes de, quasi diria, de moral col·lectiva a la ciutat. Barcelona no pot admetre que en els nostres habitatges es donin situacions com aquesta. Senyor Maragall, recupero un moment el PSC que ha sortit durant aquesta conversa amb els companys periodistes, un partit que vostè coneix bé. Vostè creu que aquest... Vostè ha dit, no, és que no només ho diem Esquerra, que no hi volem... Precisament. Per això. Però vull dir, és que si no, fins i tot el mateix senyor Collboni deia avui que era impossible tornar a fer el tripartit aquell. Per tant, ja no en parlem més. No, només li volia demanar si vostè creu que Miquel Iceta, qui coneix bé també, evidentment, s'està cobrant el fet que vostès el batessin perquè fos president del Senat. En fi, és una hipòtesi... Jo li demano perquè vostè... Les típiques que es produeixen en aquest tipus de situacions... Clar, aquí tenim un escenari polític que dona peu en aquests espectacles. Primer unes eleccions, després unes altres, hi ha molt a negociar. Això és política, senyor Maragall, eh? És política, però per mi, deixi'm dir que és tot el contrari del que hauríem d'entendre per política. En tot cas, és la pitjor política. Bueno, però això, la política la fan els polítics, eh? Sí, d'acord, ja estic d'acord en compartir la crítica absolutament. Això, des del meu punt de vista, no és política. Aquí hauríem d'estar parlant de projecte de ciutat. D'aquí està en condicions de compartir amb projecte de ciutat. De què aporten... Amb els socialistes, jo, de principi i de, diguéssim, a priori, no hi tinc res en contra com a possibilitat d'una força amb la qual entendre's en molts temes. Però en la mesura en què estan avui per avui situats en una posició que fa costat a la repressió, que forma part de les institucions de l'Estat que ens envien sistemàticament exemples de vulneració de drets, que ens suspenen els nostres representants polítics... Jo vaig estar ahir a la presó. Sí, ho sé. I sé el que està passant. Vaig estar al Cala Meco veient la Carme Forcadell i la Dolors Bassa, i també després el senyor Oriol Junqueras i a la tarda el senyor Quim Forn. Aquest és un espectacle del que també són responsables el govern de l'Estat. Podrien estar fent altres coses. No és veritat que no puguin fer res. Hi ha mil coses que es podrien fer, ni que fos en l'àmbit de les institucions penitenciàries i, per tant, de la responsabilitat de govern. Però és que no és només això. Hi ha una qüestió de definició d'incapacitats del socialisme espanyol i català per obrir realment vies de diàleg i vies d'entesa amb el que representen no només les institucions catalanes, el que representa la societat catalana, que ho ha demostrat. Mira, des del 9 de novembre del 14 hem guanyat sistemàticament i hem anat afegint i afegint i afegint majoria. Bé, seguirem fent-ho. Seguirem fent-ho amb la mateixa convicció i amb la mateixa, diguéssim, evidència democràtica. Però hi ha un silenci, hi ha un rebuig, com a posició política és legítima, sí, però no em demanin que amb aquestes condicions ens entenguem com a socis de govern. És impossible en aquest moment entendre's amb això. I això no implica que des de l'Esquerra Republicana s'estigui mostrant responsablement, ambiciosament, una actitud de diàleg amb aquesta mateixa força, especialment a Madrid, esclar, que és on hi ha el poder, on hi ha la decisió. I és el que farem, és el que em va demanar ahir Oriol Junqueras, és el que estem decidint cada dia en els òrgans de direcció d'Esquerra Republicana. De manera que la situació està molt clara. Però el govern de la ciutat de Barcelona, en aquests moments, la ciutat no entendria una altra cosa que aquesta.
Acaba de citar vostè a Dolors Bassa, Carme Forcadell, Oriol Junqueras, Quim Forn i la resta de presos, que no ha visitat, però que també formen part també, del resum... O dels exiliats i exiliades. Això mateix, del resum que... Jo vinc a parlar del president Puigdemont i del, i del diputat Antoni Comín... No, sap per què li dic, perquè... I dels seus drets vulnerats, i això també és l'Estat, també és aquest govern, també és aquest socialisme. Li dic perquè cada setmana aquí al Fax fem un resum del judici que s'està celebrant al Tribunal Suprem. És un judici? O és una representació... Nosaltres, com a periodistes, hem de dir que és un judici. S'està celebrant un judici al Tribunal Suprem. Ho és formalment, ho és en termes procedimentals. Però és una explícita escenificació d'una decisió, diguéssim, presa. Només cal veure... Un altre exemple del mateix, l'informe, després de tot el que hem vist i escoltat en aquest judici, després de tots els testimonis, totes les imatges, de tota la, diguéssim, col·lecció de policies, guardes civils, ciutadans, que es pretengui, que el fiscal segueixi pretenent mantenir l'acusació de rebel·lia, i a sobre que encara hi afegeixi, i que a més no se'ls pugui aplicar el tercer grau fins a la meitat de la... És a dir, aquesta barreja de crueltat i de... Doncs miri, de tot això en parlarem d'aquí una estona amb la Marina Roig. És perfectament explícit. Que serà la convidada que tindrem després de veure... Segur que els explica molt millor que jo. El capítol número 16 d'aquesta causa 2900... També vaig veure el senyor Jordi Cuixart, per cert. També. Que no m'oblidi. Doncs miri, la tota Jordi... Molt breument, amb un entrant i sortint, però també molt impressionant per la seva... És una font d'energia inesgotable. Cert. Senyor Ernest Maragall, gràcies per haver estat aquesta nit al Fax. Sort amb el que pugui passar. No, sort no, treball i bons resultats. Doncs treball i bons resultats. L'Ernest Maragall aquesta nit al Fax. I ara la causa 2907, el resum del que ha donat a si aquesta setmana el judici que s'està celebrant al Tribunal Suprem, i el comentem després amb la Marina Roig. Ahora con la práctica de la prueba documental. En la pieza separada 4, el anexo 1, es la hoja de ruta unitaria de 30 de marzo. Folio 672 a 683, diligencia de entrada y registro de 20 de septiembre de 2017. En el anexo 7, es folios 222 a 263. Imagen de la carta de 6 de septiembre de 2017, firmada por Carles Puigdemont y Oriol Junqueras, dirigida a los alcaldes. Señor presidente, me voy a centrar fundamentalmente en la impugnación de los medios de prueba documental de la de Fiscalía y Abogacía del Estado, porque la acusación, la acción popular, no puede renunciar o dejar de renunciar a ningún documento porque no ha propuesto ninguno. Hay elementos del plenario que demuestran que la causa del juzgado de instrucción 13 es una causa general y prospectiva. Por cuanto se trata de documentación que ha sido obtenida a espaldas de las defensas, es decir, obtenida en otros procedimientos, concretamente en el juzgado de instrucción número 13. Vulnerando derechos fundamentales. Y finalmente quisiéramos añadir... En el entendimiento de la situación que se ha producido en el día de hoy, la Abogacía del Estado ha propuesto toda la prueba documental de forma novedosa. No había propuesto prueba documental. Utilizó una fórmula que, dicho con todos los respetos y en términos de defensa, no se nos acepta a las partes ni en un juicio de alcoholemia de un procedimiento abreviado. Por tanto, la estrategia de defensa se desarrolló durante todo el plenario, durante todos los interrogatorios de testigos, acusados, etcétera, sobre la base de la prueba documental que propuso en su momento el Ministerio Fiscal, por cuanto las otras partes, insistimos, no habían propuesto prueba documental en debida forma. Hacemos nuestras las alegaciones formuladas por los anteriores compañeros. Lo hago ad cautela. También, ¿eh? Gracias. Señor Melero. ¿Esta defensa considera que todos los documentos sometidos a consideración del tribunal por parte de las acusaciones son documentos dúplex, en el sentido de que a la acusación le sirve, pero también a la defensa? En nuestro entender, todos ellos apuntalan suficientemente la tesis de la defensa y no impugnamos ninguno.
al problema que se suscitaba en relación con la propuesta de la Abogacía del Estado, la sala ha querido que la práctica de la prueba documental se ajuste a las exigencias no solo de la jurisprudencia constitucional, sino del propio Tribunal de Estrasburgo, en precedentes que conocen perfectamente las defensas. Dígame. Hola, bien, señor presidente. Quería decir que el trámite generado, que es muy interesante, pero no deja de cubrir una laguna que no existe. La ley de enjuiciamiento criminal dice perfectamente cuándo se proponen, cuándo se impugnan las pruebas. Por lo tanto, entendemos que se genera cierta indefensión. No se preocupe, que consta claramente la referencia a la indefensión. En la sentencia daremos cumplida respuesta a esta idea. Sí, con la venia de la excelentísima sala, en el mismo sentido, para adherirme a las manifestaciones efectuadas por mis compañeros. La sala entiende que todos saben perfectamente de qué están siendo acusados, con qué material probatorio están siendo acusados, pero en cualquier caso, todas estas protestas quedan debidamente reflejadas. Digan, señor Guiller. Sí, para adherirnos exclusivamente por no reiterar argumentos y formular respecto a esa protesta. Muy bien. Algunas de las cuestiones suscitadas con anterioridad y que habían quedado pendientes de un desenlace expreso. La sala rechaza la pertinencia y la necesidad de ese careo entre los testigos, señores Pérez de los Cobos y Ferrán. Empezamos con el examen de los vídeos propuestos por el Ministerio Fiscal. Adelante, Paco, cuando quiera. Nosotros, al que están, es subordinar. I decididament alçats a lluitar per la nostra llibertat, les nostres institucions i pel nostre país. Con la venia de la sala y para recordar si es posible que el Ministerio Fiscal indique sencillamente antes de cada vídeo lugar y fecha. Yes. ¿El fiscal puede indicar el lugar y fecha de los hechos? 20 de septiembre en la Consejería de la Rambla. No sé el orden cuál viene ahora, lo diré cuando venga. O sea, potser avui ens han confiscat 9 milions de paperetes. Quants de vosaltres esteu disposats a imprimir les paperetes per anar a votar? Som aquí per exigir la llibertat dels detinguts i detingudes. ¿Sabe este cuál es? ¿O dónde se sitúa? Vergonyós, vergonyós. Es la salida de un lugar de votación. Yo creo que es, lo digo ahora, pero dilatorada, me parece, o sea, ¡Visca Cataluña! Consejería de Exteriores, la detención de Xavier Puig cuando lo saca, intenta meter en el vehículo. Si pudiera identificar las imágenes que vemos, la franja horaria. Acérquese al micrófono, por favor. El momento en que la Guardia Civil consigue hacer un cerco por la noche en torno a los vehículos. No, no, la hora. La hora. Por la noche. Tengo suficiente si puedo identificar si es con anterioridad a las 12 de la noche, momento de la desconvocatoria, o con posterioridad. Es con posterioridad. Bien. Señor presidente, no sé si el fiscal podría identificar este último vídeo en qué ubicación geográfica se encontraba. No lo sé. No lo sabe. Pero es que soy incapaz de saber exactamente. Se hace constar, ya consta, que el Ministerio Fiscal no sabe ubicarlo y la protesta correspondiente por parte de las defensas. ¿A dónde vamos a salir? No lo sé. ¡Derecha, vamos, vamos! No, derecha no podemos, es prohibido. Sería importante que la Fiscalía intentara identificar por lo menos la fecha en la que se producen estas imágenes para no confundir 20 de septiembre, salida de una sede de un partido político, con 1 de octubre. Se está pidiendo del fiscal una identificación que nada viene a añadir respecto de lo que las defensas saben. Lo que se está señalando es que fue un clima en todos los colegios, en todos los lugares. Sí,
Sí, si pero entramos en la valoración, Si por favor, guarden silencio y respeten las alegaciones de todas y cada una de las partes. Guarden silencio. Corte de carreteras del día 3. Perdón, señor presidente, es que el día 3 de octubre no había presos políticos, entonces... No es el 3 de octubre, es el 8 de noviembre. Pero evidentemente es importante la fecha. Hagan valer esa alegación en el momento en el que entremos en la fase de valoración de los vídeos. A continuar con la práctica de la prueba documental, en este caso propuesta por la Abogacía del Estado. Adelante, el primer vídeo. El primero es el discurso en Montjuïc, el día 11 de junio de 2017. Amics, a Catalunya. A Catalunya mai més hi haurà eleccions autonòmiques. El siguiente vídeo de la relación es un vídeo que dura 39 minutos, es un vídeo de un programa de TV3. Hi hauria potser una petita pantalla. El siguiente es una entrevista a Jordi Cuixart el dia 20 de setembre. Exactament què esteu organitzant? Important, tota aquella persona que es pugui mobilitzar i anar cap a Barcelona, Gran Via amb Rambla Catalunya. Si vols decidir democràticament el futur de Catalunya, vota en el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. Properament, la Generalitat farà pública la relació dels col·legis electorals. Vas néixer amb la capacitat de decidir. I renunciaràs? Vídeo de l'anexo 2, que hace referencia a l'Instituto Palau en Sant Andreu de la Barca. La escola prácticas del UB. Y con esto ya estaríamos. Bien, pues muchísimas gracias. Bueno, pues hemos terminado. Perdón, la Acción Popular está adherida a la prueba documental aportada por las acusaciones. Sí, con la venia de la Santísima Sala damos por producidos los vídeos que ha aportado el Ministerio Público y la Abogacía del Estado sin necesidad de aportar ninguno más. Muchas gracias. Muy amable, gracias. L'informe del grup de treball sobre detencions arbitràries de l'ONU i que, segons publica Nació Digital, reclama l'alliberament immediat d'Oriol Junqueras. Aquesta petició de Nacions Unides es recull en un dictamen que no és d'obligat compliment, com us dèiem, per bé que el seu contingut es converteix sempre en referència en dret. Reclamaran l'alliberament d'Oriol Junqueras, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart en presó preventiva des de fa any i mig i ara processats al Tribunal Suprem. Dígaselo, Segrillo. Sí, con la venida del tribunal, disculpe la interrupción del orden y del ritmo del juicio, simplemente por una cuestión de orden. Al salir de la sesión esta mañana hemos tenido conocimiento de la decisión que ha sido adoptada por el Grupo de Trabajo de Detenciones Arbitrarias de Naciones Unidas, en la que se concluye que el señor Jordi Cuixart debería ser puesto inmediatamente en libertad, que se constata además la vulneración de hasta 11 artículos distintos de los textos internacionales en materia de protección. ¿Y su petición cuál es exactamente, señor Salellas? La pretensión es justificar una petición de libertad que iba a desarrollar. Está usted en su absoluto derecho en solicitarla y yo le invito a que todas esas alegaciones las formule por escrito y si lo desea, cuanto antes, se dará traslado a las partes y el tribunal ya resolverá. Muchas gracias, señoría. A usted. Si es tan amable, indica, por favor, los vídeos que quiere que se exhiban. Hola, señor presidente. El número uno es un vídeo de los parlamentos del 20 de setembre. Les institucions del poble de Catalunya no són de ningú. Ho defensarem aferrissadament i ho farem de forma pacífica. Arxivo 31, vídeo 3, l'escola Espies. Vídeo 81 de l'escola Infant Jesús. Vídeo 140 de San Escalabria. Que és una conferència del senyor Romeva en Brussel·les, 18 d'octubre de 2017. Hem demanat això durant molts anys i repeteixo, ho hem demanat d'una manera massiva i pacífica. Jo solo voy a solicitar la exhibición de un único documento. No hi ha cap d'aquestes garanties que justifiquin avui la convocatòria d'eleccions al Parlament.
Señor Ros. Sí, por la venida de la sala. Es el discurso del señor Cuixart. Hemos oído algún fragmento. Este está subtitulado en castellano. El interés de esta defensa sería que la sala pudiera leer los subtítulos de todo el discurso. Perfecto. Si la sala considera que lo puede perfecto, ver. Perfecto, póngalo, por favor. Si detecteu algú que actua d'alguna manera violenta o actua d'alguna manera provocativa intentant atacar els cossos de seguretat, els Mossos d'Esquadra, no ho permeteu. Aïlleu-lo, detecteu-lo. Detecteu-lo i desemmascareu-lo! L'escola Ramon Llull de Barcelona el 1 d'octubre. Era el último vídeo que proponía. Era el último vídeo, señoría. Muchas gracias. Y en este caso, en defensa de los intereses del señor Sánchez, Consejería de Economía, Pendrive 1 y 2. El objetivo de la exhibición es acreditar que los señores Cuixart y Sánchez estaban allí, que negociaron o hablaron de forma distendida y reiterada e insistente con agentes. Y fundamentalmente también el clima que un espectador objetivo puede presenciar durante toda la jornada. Ese hecho, que es el que pretende acreditar, ¿alguna de las acusaciones lo cuestiona? ¿El Ministerio Fiscal cuestiona esa presencia? ¿La abogacía? ¿Perdón? Sí, pero si los matices que añade la letrada, claro. Ella añade si los matices que son matices inferenciales que podrán hacerse valer en el momento del informe. Eso es otra cuestión. Correcto. ¿La acción popular? Conforme con lo manifestado por el Ministerio Fiscal. Correcto. ¿Puede indicar otro vídeo entonces, por favor? Seguimos con la ciudad de Lleida, el centro de la Mariola. Siguiente vídeo, Girona Capital, Col·legi Verd. Dies que s'han entrat a la festa o què? Aquí no se va poder entrar, creo yo. Està lo... Hemos terminado, señor presidente. Muchísimas gracias. En este caso, señor Melero, cuando quiera, puede indicar los vídeos que solicita que se exhiban. Se trata de imágenes de cuatro manifestaciones violentas ocurridas en diversos lugares del territorio nacional en los últimos años, que únicamente pretendían establecer un criterio de baremo normativo de lo que es un desorden público violento. No hace falta que lo explique, el vídeo está declarado pertinente. Vemos el vídeo. ¿Hay algún otro vídeo? Muchas gracias. Llega el momento de elevar las conclusiones a definitivas. Con respecto al señor Santiago Vilavicente, retiramos la acusación. Respecto a organización criminal y respecto a malversación de caudales públicos, dejando inalterado la acusación con respecto a la desobediencia de acuerdo con nuestro escrito. Por lo demás, se elevan todos a definitivas. La abogacía del Estado. Sí, con la venia del excelentísimo tribunal. Esta parte eleva a definitivas también sus conclusiones provisionales. Con la venia, excelentísimo señor, las penas no han sido objeto de modificación en las conclusiones del Ministerio Fiscal y que, por tanto, son las mismas que figuraban en el escrito de conclusiones provisionales. This ruling is a warning shot from the United Nations. If the new Spanish government intends to demonstrate that Spain is a democracy governed by the rule of law, then it has no alternative but to release all of the political prisoners immediately. Marina Roig, bona nit. Bona nit. Encara no havíem tingut ocasió de saludar l'advocada de Jordi Cuixart durant tots aquests llargs 4 mesos que fa que dura
el judici, hem vist que la Fiscalia manté l'acusació de rebel·lió. Us ho esperàveu? Sí, la veritat és que no teníem cap sensació nosaltres a dins del judici, de cada dia del que vèiem, de que la Fiscalia s'hagués mogut, no? ni una miqueta en el seu posicionament inicial, ni la Fiscalia ni la resta d'acusacions. Clar, sí, la Fiscalia d'un inici ja tenia clar que els acusava de rebel·lió. Després d'aquests 4 mesos, si ho manté, vol dir que tot el que hem estat veient no ha servit de res? No, vol dir que ells aparentment estan convençuts de que al principi tenien la raó i al final tenen la raó. Crec que les proves han demostrat de manera contundent que no es pot seguir formulant una acusació per rebel·lió, però en tot cas aquesta és la posició de la Fiscalia i és la que ells mantenen. Una de les coses amb les que es basa la Fiscalia per mantenir aquesta rebel·lió són les declaracions del major Trapero, també de Ferran López, excap en aquest cas dels Mossos, no? I eren aquelles declaracions en què, si no m'equivoco, Ferran López deia que Carles Puigdemont hauria dit que si hi havia violència declararia la independència. Van fer mal els acusats aquelles declaracions? Jo crec que quan ho va... la declaració que va fer el comissari Ferran López, crec que ho va situar en un context... inclús va arribar a dir que no sabia si anava una mica de broma o no de broma. Per tant, jo crec que en aquell moment tots vam posar una mica en quarantena el que havia dit el Ferran López, entenent que no es podia prendre en sèrio una afirmació d'aquesta transcendència, perquè tampoc tenia molt de sentit dins del context de la declaració que feia el comissari. Què passa? Que qualsevol cosa que un diu, doncs les acusacions s'agafen amb una frase descontextualitzada i la pugen, l'eleven de categoria i acabem tenint, no?, períodes insurreccionals i aquestes coses que hem anat veient durant el judici. Una de les coses que diu la Fiscalia també és que si hi ha una sentència, o sigui, amb la sentència, han de complir la meitat de la pena, que ara em feia referència a l'anterior convidat Ernest Maragall, abans d'obtenir el tercer grau. Això és habitual que es demani? Això és una possibilitat que preveu el Codi Penal, que amb penes superiors a 5 anys de presó, el tribunal té la facultat, si se li demana, d'en sentència establir aquesta condició. Si les acusacions ho demanen, que no ho solen demanar molt sovint, doncs el tribunal té la facultat. Després hi ha tota una llista de delictes tassats, que no hi ha cap dels que nosaltres en formula acusació, en què és obligatori per part del jutge, però aquesta clàusula que ha utilitzat el fiscal és una clàusula oberta que faculta el tribunal, si vol, a poder-ho aplicar. És una de les coses que també nosaltres ens plantejàvem abans de començar el judici, per les penes que se'ns demanaven. Us demanessin això. Aquesta era una possibilitat que la Fiscalia ho fes. No ho va fer a l'escrit de conclusions provisionals, ho ha fet a les conclusions definitives. I a què ho atribuïu? Atribuïu a que potser no se'n refien de que perquè presons a Catalunya depèn de la Generalitat i no se'n refien de que puguin complir aquí? Jo crec que hi ha un ànim molt clar, no? De voler que els presos, si són condemnats, compleixin la condemna, no? Hi ha una part d'escarmiento, per dir-ho d'alguna manera, que no volen deixar cap oportunitat, no?, a que institucions penitenciàries en un moment donat pogués donar un tercer grau, el qual també és una mica absurd, perquè encara que es donguin tercers graus, encara que es donguin 100 puntos de reglament penitenciari, tot això pot acabar amb recursos que és el Tribunal Suprem el que en última instància decidirà si el recurs prospera o no prospera. Per tant, Ja teniu a punt l'escrit de conclusions, la defensa? Estem treballant amb l'informe, sí. Ens pots avançar alguna cosa? Que no entorpeixi, no? No. El judici. Una cosa com a molt evident, perquè ha sigut l'estratègia de defensa durant tot el judici, des de l'escrit de conclusions provisionals, les qüestions prèvies i durant tot el judici. Nosaltres sempre hem dit, en quant a defensa de Jordi Cuixart i, per tant, de la ciutadania, de Jordi Cuixart com a líder d'una entitat de la societat civil, que nosaltres sempre hem defensat que l'actuació de Jordi Cuixart ha estat emmarcada en l'exercici dels drets fonamentals que té la ciutadania. I, per tant, aquest serà, diguem-ne, no, el fil argumental de tot l'informe final. Farà servir el Jordi Cuixart el torn d'última paraula que es diu? Dono per fet que sí. No em preguntis el que dirà. Anava a demanar-t'ho ara. No sé el que dirà, però sí, segur que intervindrà i segur que serà un plaer escoltar-lo. Xavier Melero deia fa uns dies que és a tocar, no?, al final del judici, i que creu que hi ha possibilitats que els acusats quedin en llibertat fins que no hi hagi una sentència. Ho veieu factible?
Jo ho veuria factible amb qualsevol altre procediment després d'haver vist com s'han desenvolupat les proves. Jo crec que les proves han acreditat clarament que almenys una de les acusacions és evident que és inviable, que és la de rebel·lió. Ens quedaria l'acusació per sedició, que també és discutible, en tant en quant nosaltres partirem de la base de l'exercici de drets fonamentals. Per tant, qui exercita un dret fonamental no pot estar cometent cap delicte. I, per tant, qualsevol altra situació, jo podria fer apostes a que, no, a l'últim dia de judici, en els informes demanem la llibertat i queden en llibertat. En aquest cas, torno a insistir que no ens dona la sensació que s'estiguin movent posicionaments. No? L'altre dia, per exemple, quan el company, el Benet Salellas, demanava la llibertat de Cuixart per la decisió del Comitè de Detencions Arbitràries de Nacions Unides, se'ns va convidar que presentéssim un escrit, es donaria trasllat a les parts, etc. Bueno, veurem. Nosaltres ho hem demanat, ho vam demanar verbalment, ho hem demanat per escrit. Si d'aquí a final de judici no hi ha un pronunciament, ho tornarem a demanar i veurem com reacciona el tribunal. Si finalment no tenen aquesta llibertat provisional abans de la sentència, la pena de presó l'hauran de seguir fent a Soto del Real o poden tornar aquí a Catalunya? En principi ells estaven aquí com a preventius i es van traslladar a Soto durant el judici. Per tant, tot fa preveure i pensar que un cop s'acabi el judici tornen, no, a la seva destinació, que va ser la presó de Catalunya. I quan hi hagi sentència és possible que se'ls cridi per fer una lectura del fallo de la sentència, de la resolució, i s'hagin de tornar a desplaçar per escoltar aquella resolució. Però a mi no hi ha res que em faci pensar, sincerament, ara, que no els vagin a tornar cap a Catalunya un cop acabat el judici, que no fa falta que estiguin allà a disposició de tribunal per res. Clar. Ara comentaves precisament l'informe aquest, no?, del grup de treball de les detencions arbitràries de l'ONU. T'he vist pessimista en aquest sentit, diguéssim, sobretot d'ençà que heu demanat, no?, pel Jordi Cuixart la petició de llibertat. Però com ha estat rebut això allà al Tribunal Suprem? No? Tot allò que no veiem i que passa, diguéssim, passadissos endins. Hi ha la sensació que el Suprem ho veu com un avís a navegants o què tant és? La veritat és que no vam poder fer gaire deducció, no?, d'aquesta intervenció del president, i per la reacció que després hem vist, no?, del govern, del Ministeri d'Exteriors, etcètera, no sembla que ningú estigui disposat a complir, no?, les decisions de Nacions Unides. Veurem com evoluciona, però diguem que la decisió de Nacions Unides és cert que jurídicament parlant no és una jurisdicció que sigui d'obligatori compliment, però des del bon punt que l'Estat espanyol va ratificar un conveni i va reconèixer la competència del Comitè de Drets Humans de Nacions Unides i s'ha obert un procediment en què l'Estat espanyol ha estat part en aquest procediment, ha fet les seves al·legacions i, per tant, ha intervingut activament en aquest procediment, que ara no s'acatin les decisions d'un comitè de Nacions Unides, se'ns fa molt difícil d'entendre nosaltres com a advocats. No s'acaten, o no, potser no s'acaten, però és que, a més, demanen la inhabilitació de dos dels experts. Sí. Bueno, no sé si allò de la millor defensa és un atac, no ho sé, però ja veurem com acabarà. No té cap mena de sentit, perquè penseu que nosaltres vam presentar la demanda fa un any i mig. Jo crec que durant aquest any i mig que l'Estat ha estat part amb aquesta demanda, si tenien algun tipus de queixa de les persones que formaven part d'aquest comitè, la podien haver formulat. Si no s'ha formulat fins ara, és que no en teníem cap queixa. El que passa és que al final la resolució no ha estat la que ells pensaven que estaria i, per tant, ara d'alguna manera se n'han de sortir per justificar. Hem de tenir en compte que aquesta resolució és absolutament contundent. És a dir, com deia el Benet l'altre dia, és que diu que s'han vulnerat fins a 11 articles de tractats de drets humans. No estem parlant de qualsevol cosa. Estem parlant d'exercicis de dret de reunió, llibertat d'expressió, participació política, llibertat ideològica. Estem parlant d'allò, no?, que és nuclear en democràcia. I crec que el contingut, a més, va en la línia directa del que nosaltres defensem. És a dir, ja no només és un tema de llibertat, sinó és un tema de que Nacions Unides està dient que Jordi Cuixart va exercir drets fonamentals i que per aquest motiu no pot estar en presó. Igual que no pot estar en presó, no pot ser condemnat. Per tant, diguem que la resolució té més transcendència del que potser un pot pensar, de que només estem parlant de presó provisional. No només estem parlant de presó provisional, estem parlant del fons de l'assumpte, estem parlant de les raons per les quals a Jordi Cuixart se li va obrir un procediment. Quan dic Jordi Cuixart, parlo de Jordi Sánchez i d'Oriol Junqueras.
Hem sentit veus també, no? A l'ocupacions se'n fa moltes, no? Però que podria passar que la sentència fos el mes d'agost, no? Llavors diu, con agostidad, no? I alevosía, no sé com sí. Es diu, no? Una cosa d'aquestes. Sí, sí. Ho preveieu que pugui ser així? Perquè si és una sentència dura, diuen, si es fa el mes d'agost amb la gent de vacances i... Seria molt estrany, sincerament, seria molt estrany, donat que a l'haver-hi presos, el mes d'agost es pot habilitar. De fet, l'any passat ens el van habilitar, sí. Però hem de tenir en compte que l'any passat ens van habilitar tot el mes d'agost i no hi va haver cap resolució dels magistrats. Només hi va haver tramitació de la lletra de l'Administració de Justícia, una tramitació purament formal i processal. No, o sigui, que estaran de vacances, vols dir? L'any passat nosaltres vam demanar la llibertat, vam presentar un recurs contra la presó el 30 de juliol i ens van donar resposta a mitjans de setembre, durant tot el mes d'agost. I a mi això em fa pensar que aquest mes d'agost no hi haurà la sentència. Jonathan, endavant. Se habla mucho siempre del panorama post una posible condena, incluso una posible condena dura, y se habla de dos posibilidades, una la del indulto y otra la posibilidad a largo plazo, seguramente con apelación al Tribunal Europeo de Derechos Humanos de Estrasburgo, que ya ha echado algún que otro rabapolvo al Estado español por no haber cumplido la ley como debería. ¿Qué expectativas tenéis y cómo valoráis esas dos posibilidades, la del indulto en términos casi políticos y la de Estrasburgo, que sería a largo plazo, pero cómo la afrontáis? ¿Con qué esperanza o con qué actitud? Digamos que la del indulto nosotros la descartamos porque Jordi Cuixart ya la ha descartado, es decir, él está convencido de que no cometió ningún delito y por tanto no va a solicitar ningún tipo de perdón por algo que considera que no es delito. De momento esta sería la posición. Y en cuanto al Tribunal Europeo de Derechos Humanos, pues si al final el Tribunal Supremo dicta una sentencia condenatoria y cuando vamos al Constitucional mantiene esta sentencia condenatoria, pues tendremos que ir al Tribunal Europeo de Derechos Humanos, que tendrá un precedente tan importante como es la resolución que hemos tenido esta semana del Comité de Detenciones Arbitrarias de Naciones Unidas, en la que ya está diciendo que se han vulnerado derechos fundamentales. Al fin y al cabo, cuando acudes a Estrasburgo, siempre acudes por vulneración de derechos fundamentales. Por tanto, creo que es importante este precedente y que será importante para el Tribunal. Javier. Sí. En función de este grupo de trabajo de la ONU, surrealista y kafkiano, su informe, por cualquier análisis jurídico mínimamente serio, usted ha dicho que tiene que cumplirse. Bueno, es que no es ni vinculante. El Tribunal de Estrasburgo es vinculante. Este informe, entre comillas, y vuelvo a decir que es un informe que desde un análisis riguroso jurídico no admite un pase. Usted, que es letrada, simplemente dice, por ejemplo, que tiene que el gobierno que actuar. ¿Dónde está la separación de poderes? ¿Sabes qué dice cosas? Dice incluso que el referéndum es legal. Habría que cambiar la Constitución para que el referéndum fuera legal. O sea, es que no tiene un pase, y a mí me extraña que desde una experta jurídica como es usted diga que tendría que tener consecuencias, que es imposible que las tenga. España, afortunadamente, con todos sus matices y con todos sus problemas, es un Estado de Derecho donde hay separación de poderes. Otros, incluso yo, quisiera que hubiera más separación de poderes. A veces hay demasiada política, pero hay separación de poderes. Y este informe dice que el gobierno tiene que actuar. El gobierno no puede actuar. Voy por partes, intento contestar a todo. En primer lugar, lo que a mí me parece y me ha parecido desde el inicio kafkiano y surrealista es desde el inicial auto de prisión de Jordi Cuixart hasta el escrito de acusación de conclusiones provisionales de la Fiscalía, de la Abogacía del Estado y no te cuento de Vox. Esto es lo que a mí realmente me parece kafkiano y desde un punto de vista jurídico, inasumible. Empezamos por ahí. La resolución va dirigida al gobierno, no es que lo diga yo, es que la resolución va dirigida al gobierno de España. ¿Vale? Partiendo de esto, es cierto que hay una división de poderes y que el gobierno evidentemente no le puede decir al Tribunal Supremo que deje en libertad a Jordi Sánchez ni Jordi Cuixart ni a Oriol Junqueras. Por eso nosotros lo que hicimos fue pedirle al Tribunal Supremo que los pusiera en libertad sobre la base de los argumentos que se contienen en este informe. Los argumentos que se contienen en este informe son argumentos de valoración, de ejercicio de derechos fundamentales, que es lo que nosotros hemos dicho desde el minuto cero del procedimiento, con lo cual yo cuando me leo la resolución de Naciones Unidas solo puedo pensar que aquello que yo creía que estaba haciendo, que era defender derechos fundamentales, Naciones Unidas considera que tenemos razón.
A partir de aquí, el Estado español, y hablo de Estado con carácter general, en el Estado hay varios poderes, uno de ellos es el judicial, firmó unos convenios internacionales que obligan al Estado español a proteger derechos fundamentales y le obligan a acatar no solo los convenios internacionales, sino la interpretación que de esos convenios internacionales se realiza y la interpretación de los derechos fundamentales reconocidos en la Constitución viene condicionada por la interpretación de los tratados internacionales. Este es un organismo que el propio Estado español reconoció que podía ser un organismo al cual sus ciudadanos, los ciudadanos españoles, le dirigieran denuncias contra el Estado. En su momento esto se firmó y, por tanto, cuando unos ciudadanos se han dirigido a este organismo a presentar una denuncia contra el Estado español, se ha abierto un procedimiento en que el Estado ha sido parte y ha hecho sus alegaciones sobre la ilegalidad del referéndum, sus alegaciones sobre que los del día 20 de septiembre se estaba haciendo una entrada de registro por orden judicial. Lo ha explicado todo, todo lo ha explicado. Y aún así, el comité considera que se están vulnerando derechos fundamentales, que al fin y al cabo es lo que nosotros estamos diciendo desde el primer día. Por tanto, creo que el Estado, si está comprometido con la defensa de los derechos fundamentales, debería oír, tomar nota y estudiar, tal vez, y no atacar directamente, ¿no?, al órgano, porque no nos ha dado la razón. Es un poco como cuando recibimos la resolución del tribunal de Schleswig-Holstein, que entonces aquello ya no era un tribunal, aquello era un tribunal regional, ¿no? No sé, cada vez que llega una resolución de carácter internacional que es perjudicial, lo que hacemos es criticar al organismo que ha emitido la resolución. Creo que hace falta un proceso de... No se trata de criticar, es que este es un grupo de trabajo, sí, cuyo informe no es vinculante. Y el gobierno de España incluso ya lo ha calificado de una falta absoluta de rigor. Han sido sus respuestas clarísimas. Y encima sabemos que quien ha planteado la demanda, el señor Emerson, ha estado relacionado también, incluso firmó hace unos años, dentro de este grupo de trabajo, con los colegas. Es decir, que había una ligazón entre quien plantea la demanda y los que al final han emitido este, entre comillas, vuelvo a decir, informe. Y no es una falta de respeto, pero es calificarlo como el gobierno de España con una falta de rigor. Es que no tiene un pase. O sea, no puede exigirse a un Estado que rompa simplemente la separación de poderes, que es lo que se exige o se recomienda. Insisto en que han tenido un año y medio para hacer este tipo de alegaciones que ahora están haciendo, que no han hecho, por tanto se supone que durante este año y medio no tenían ningún inconveniente en que este grupo de trabajo estuviera trabajando en este asunto y han hecho sus alegaciones. E insisto en que España lo que tiene que hacer es... está comprometida con la defensa de los derechos humanos y lo que tiene que hacer es respetar derechos humanos. Sí, sí. Laura. No, está comprometida. No me gusta escuchar que està comprometida a Espanya. Bueno, Laura. Primer de tot, una reflexió, una crítica al programa. Crec que hagués estat bé parlar d'una cosa que és molt més important que l'informe d'un grup independent d'experts de la ONU, que és la decisió d'Estrasburg de donar la raó al Tribunal Constitucional. Pots fer-ho ara sense cap problema. Ho relaciono perquè just el dia després de que Estrasburg donés la raó al Tribunal Constitucional amb les següents paraules, dient que era necessari en una societat democràtica que el Constitucional intervingués per protegir els drets de tots els ciutadans de Catalunya. Això és el que diu Estrasburg, això és vinculant, això és el que diu un tribunal, el que diu un informe d'uns experts que, a més, vull recordar, que va sortir a l'abril i que justament es publica el dia després de la sentència d'Estrasburg, el dia després de la decisió d'Estrasburg. A mi em fa pensar que també és una manera, una cortina de fum, per no parlar del que ha dit Estrasburg, no? I també vull recordar que la manera que té la ONU de dir les seves decisions, els dos canals que té, un és per l'Assemblea General i l'altre per la Comissió de Seguretat. En cap cas la Comissió de Drets Humans parla en nom de la ONU. Això també caldria deixar-ho clar, no? I acabo. I només ara sí una pregunta cap a la senyora Roig, molt directa i molt senzilla, és si creu que tal com s'està fent el judici, està sent un judici just. És difícil contestar aquesta pregunta. Jo he tingut diverses ocasions, i crec que s'ha fet palès perquè he tingut algunes discussions, si li volem dir així, amb el president. Jo he tingut la sensació en diverses ocasions que patia indefensió. Patia indefensió, per no poder desplegar
l'estratègia de defensa que considerava que era necessària. Des del famós tema del visionat dels vídeos fins a discussions que s'han tingut en relació a preguntes a determinats testimonis que pel motiu que fos no eren de l'agrat del tribunal. I he sentit que no podia fer la meva feina com creia que l'havia de fer. En aquest sentit, no és que jo consideri que tot el judici és no és un judici just, però sí que he de dir que jo m'he sentit en determinades situacions que jo no podia fer la meva feina com honestament creia que l'havia de fer. Laia. Al principi del judici ens van explicar que hi havia alguns observadors internacionals amb experts en dret que assistien al judici. No sé si han pogut estar fent el seguiment, sé que van tenir dificultats perquè no van ser reconeguts pel tribunal com a observadors internacionals i havien d'assistir com a públic ordinari, diríem, no? No sé si han pogut assistir-hi, no sé si heu pogut ja anar parlant amb ells i saber com estan visquent-ho, no? Aquesta sensació que tu ara deies, ells com ho han estat visquent? Doncs, tot i que no van ser reconeguts com a observadors i no se'ls va permetre l'entrada com a observadors, ells van optar per fer cua a les 5 del matí cada dia per poder entrar a les sessions del judici i a la tarda també, i han seguit pràcticament tot el judici i han penjat en un web, no hi accedeixo habitualment perquè diguem que amb tota la feina que tenim només ens falta això, però que sapigueu que ells van emetent informes sobre el judici i que es van penjant aquells informes sobre cada dia de les sessions que han pogut anar. És tota la informació. No sé si has pogut parlar amb ells o la impressió que tenen. Algun dia hem pogut, allà en el descans, quan baixem a estirar les cames, algun dia m'han presentat en algun, i el que fan ells, sobretot, ells ens pregunten coses, no? Coses que ells no entenen, de procediment, o ens pregunten, això, pues això per què es fa així, pues mira, pues perquè en dret de processar l'espanyol es fa de tal manera. I és el que he pogut parlar amb ells. Marina Roig, us les faig sempre aquesta pregunta, ja sé que vosaltres després podeu contestar o sou prudents a veure què contesteu, però si et demano quina creus que serà la sentència, em respondràs o...? Jo t'he de dir que si fos una sentència justa seria una absolució pel Jordi Cuixart. És tot. Gràcies per haver vingut a aquesta Interfax, sort. Que vagi bé la resta de judici i el que pugui venir després. Gràcies. Un plaer. Gràcies, Marina Roig. Mira, tot surti per aquí. Gràcies. Jonathan, tu creus que Carles Puigdemont, Oriol Junqueras i Toni Comín podran exercir d'eurodiputats? Jo crec que no. Que no? I crec que no perquè el Parlament Europeu no representa realment la sobirania popular i s'ha demostrat quan els han vetat l'entrada. El Miquel Sabe, a qui saludo ara. Què tal, Miquel? Com estàs? Bona nit. Bona nit. El que ha fet és fer un resum, un recull de què ha passat amb tots aquells polítics que van participar d'alguna manera o altra en el procés i que han volgut seguir fent de polítics. Ja ha passat això, quan vulguis, Miquel. Sí, fem un repàs perquè cada vegada que hi ha hagut eleccions, els presos polítics i els exiliats han aconseguit càrrecs institucionals, però els han anat posant obstacles en el camí i els han acabat perdent. Després de les eleccions del 21D, les del 155, l'objectiu o la meta era el Parlament de Catalunya. Tots els presos i exiliats que s'hi van presentar van ser escollits, podríem dir que van aconseguir creuar la meta. Ara bé, Puigdemont no va poder ser investit president perquè, recordem-ho, el Tribunal Constitucional va prohibir la seva investidura a distància i la mesa del Parlament, presidida, aquí el veiem, per Roger Torrent, va acatar la decisió. Pel que fa a la resta, uns tenien problemes per votar des de Brussel·les i van deixar les actes per conservar la majoria independentista, d'altres van plegar per motius personals i per esquivar la presó, i un tercer grup van poder fer de diputats durant uns mesos. Parlem de Puigdemont, Comín, Junqueras, Sánchez, Rull, Turull i Romeva. El juliol de l'any passat, però, va passar això. El jutge instructor del Suprem, Llarena, va decidir processar-los per rebel·lió i els va suspendre a tots de les seves funcions per mantenir l'escó, però a la pràctica podríem dir que va ser com si els vetessin l'accés al Parlament. Ara com ara, només conserven l'escó a la cambra catalana, Puigdemont i Comín, tot i que l'hauran de deixar si aconsegueixen ser eurodiputats. Els altres ja van haver de deixar l'acte al Parlament per anar al Congrés i al Senat. Després de les eleccions espanyoles del 28 d'abril va passar una cosa semblant, recordem-ho.
Les metes, en aquest cas, eren el Congrés i el Senat, però tots els presos que van sortir escollits han acabat suspesos. La suspensió va arribar en dues fases. En la primera, la mesa del Congrés, representada aquí per Meritxell Batet, va suspendre Junqueras, Sánchez, Rull i Turull. Tot i que van poder anar al ple de Constitució del Congrés, podríem dir que en realitat els han barrat el pas a les Corts perquè no podran exercir els seus drets polítics. La segona fase d'aquesta suspensió ha arribat aquesta setmana. Com sabeu, la mesa del Senat, presidida per Manel Cruz, el veiem a la fotografia, també ha vetat que Raül Romeva pugui fer de senador. La diferència entre aquestes suspensions i la de Llarena és que aquest cop els presos no els ha suspès el Suprem, que és el poder judicial, sinó les meses del Congrés i el Senat, per tant, el poder legislatiu, però no ha aplicat la normativa de la cambra, sinó una llei penal. En qualsevol cas, ara la pregunta és què passarà amb els presos i exiliats que van aconseguir representació en les eleccions del diumenge passat, les del 26 de maig? Anem a pams. La primera data que ens trobem al calendari és el 15 de juny, que és el dia en què s'han de constituir els ajuntaments. El de Barcelona, com sabeu, Joaquim Forn, allà el veiem, va ser escollit regidor. Aquell dia, en principi, haurà acabat el judici i tant pot ser que estigui en llibertat provisional com que continuï en presó preventiva a l'espera de conèixer la sentència. Si acaba sent així, Forn dependrà d'un permís de Marchena, aquí el veiem, per anar al ple. Però què passarà després? Doncs atenció, perquè la normativa municipal no preveu la suspensió. Per tant, aquest cop, el Suprem no li podrà passar el mort a l'Ajuntament com va fer amb el Congrés i amb el Senat. La decisió de si s'ha de suspendre o no Quim Forn l'haurà de prendre necessàriament al tribunal. Això pel que fa a les municipals, però la pregunta que ens fèiem abans, Cris, Junqueras, Puigdemont i Comín podran fer d'eurodiputats? Repassem-ho perquè les circumstàncies no són ben bé les mateixes. El dimecres van prohibir a Puigdemont i a Comín, com ara dèiem, entrar al Parlament Europeu. Els afectats hi veuen la mà negra d'Antonio Tajani, el president de l'Eurocambra, que és del Partit Popular Europeu. Suposadament, el motiu del veto és que encara no tenen l'acta d'eurodiputats. De fet, la Junta Electoral Central ha convocat tots els eurodiputats electes el proper 17 de juny perquè la recullin. Ara bé, el que no està clar és si podrien detenir Puigdemont i Comín si hi anessin o si ja tenen immunitat. Recordem que, segons el polèmic informe de l'Eurocambra, signat, per cert, per un expert en dret penal pròxim al PP europeu, Puigdemont i Comín no tindran immunitat fins que no passin per Madrid a recollir les credencials. Les seves defenses, en canvi, consideren que aquest tràmit d'anar a Madrid no cal i que tenen immunitat des del moment en què es van proclamar els resultats. Però i si no hi són? No són immunes i quan vagin a Estrasburg, a França, es reactiva l'euroordre i els detenen? La sessió constitutiva és el 2 de juliol. Veurem què passa. Pel que fa a Junqueras, també ho té complicat per arribar al Parlament Europeu. Si encara és a la presó i vol assistir a la mateixa sessió d'investidura, en teoria necessitarà dos permisos del Suprem. Un per sortir de la presó a recollir la credencial d'eurodiputat, com quan va al Congrés, i un altre per viatjar a Estrasburg. Sobre la seva possible suspensió, la de Junqueras, l'haurà de decidir el Suprem, per tant, una altra vegada Marchena, perquè el Parlament Europeu no pot suspendre eurodiputats. Un cop més, el Tribunal no podrà passar aquesta patata calenta al poder legislatiu. Una altra incògnita, per cert, en relació a Junqueras, té a veure amb la seva immunitat. Ja en té i Marchena ha de demanar permís a l'Eurocambra per jutjar-lo. En fi, Cris, veurem què acaba passant finalment, però el que és evident és que els presos i els exiliats han aconseguit traslladar el debat sobre la seva situació al cor d'Europa. Gràcies, Miquel Sabe, per aquesta informació. Javier, veient això... Sí. L'Estat està intentant que tots els polítics que van participar en el procés no puguin exercir de polítics. Es que el Estado no puede dejar de cumplir la ley. Cuando hablaba antes... Jonathan... Ja, però jo no t'he preguntat això, eh? No. Jo t'he preguntat... Sí, sí, no, sí. Si hi ha una operació en aquest sentit. No, vamos a ver, el Estado, cualquier institución del Estado, ya no el gobierno, el Estado, todos tenemos que cumplir la ley. Yo es lo que vengo diciendo desde el minuto uno, y lo sabéis bien en este programa y fuera de este programa. Jonathan ha dicho que incluso en el Parlamento Europeo no se... respeta el derecho, ¿no? El Parlamento Europeo también tiene que cumplir la ley. El señor Puigdemont no puede ser eurodiputado si no recoge su acta, como le pasa a cualquier político, a cualquier diputado, hasta que no recoge su acta y luego posteriormente promete, jura la Constitución, no es de facto diputado, no es de facto representante público, aunque haya sido elegido en una lista y haya sido votado. Tienes que darte de alta. Però què passa amb els diputats que han anat al Congrés de Diputats, que tenien l'acte, que van seure al seu escó? Tampoc poden exercir ara de diputats.
Bueno, pero también ahí hay un problema legal, hay un problema de cumplir la ley. Es más, yo creo que, fíjate, aunque muchos piensen lo contrario, es una demostración de que hay un Estado de Derecho garantista en España, en comparación a otros Estados de Derechos. Hay un Estado de Derecho que posibilita que unas personas que están en prisión provisional, y podremos estar de acuerdo o no, con la prisión provisional. Yo creo que incluso en España, no en este caso solo, a veces es excesiva. Pero si están procesados y en una prisión provisional, incluso se les ha permitido ir al Congreso de Diputados. Otra cosa es que luego, cumpliendo la ley, es que todos tenemos que cumplir la ley, no pueden ejercer como diputados y son suspendidos. Pero porque se cumple la ley, igual que el señor Puigdemont, por mucho que haya recibido votos para un europarlamento, si no recoge el acta, no va a ser europarlamentario, y si viene a recoger el acta, pues como está huido de la justicia, será detenido. Es una cuestión de ley. Gustará a unos, evidentemente, y a otros no les gustará, evidentemente. Pero dos y dos, cuatro. I con Pilar, tres. Oy, Pilar Rahola, endavant, com vulguis. Com estàs? Aplaudiu-la, la Pilar, home. Què tal? Com això? Hola, molt bé. Molt bé. Si fos tan clar com diu el Javier, no hi hauria l'embolic enorme que hi ha. Em sembla que ho teniu una mica fumut, els que dieu la llei, la llei. La llei mira la resolució de l'ONU. Pilar, m'han dit que vens amb notícies... Serà eurodiputada, Jonathan. Lo va ser, ja ho veuràs. Notícies fresques de Waterloo, m'han dit, no? Mira, jo m'he apostat una cena, Pilar, una cena. No, m'han dit. Una cena m'he apostat. És que tu comes carne i esas coses rares. No, jo como lo que te apetezca a ti. Nada que tenga forma de animal, Pilar, ¿eh? Mira, si tiene ojos, voy mal. Pilar, si tiene ojos, no se lo come. Y aparte, el informe no es vinculante, el informe de Naciones Unidas, que antes hemos hablado, sí, això ho explicarem. No, ara en parlarem. Pilar... Agafeu un ferro roent, on sigui. Em deixes que et convidi a escoltar la conversa que vam tenir aquesta setmana a Berlín amb el Martin Heger, perquè precisament parlem d'això. El Martin Heger és el degà de la Facultat de Dret de la Universitat de Humboldt d'Alemanya, és un expert en el dret internacional, i vam anar a preguntar-li que ens traies de dubtes, que ens aclarís què pot passar, on poden anar a reclamar si finalment no poden ser eurodiputats o si ho acabaran sent. Ens la mirem i després ho comentem. Aquí va l'entrevista interessantíssima amb Martin Heger. Em dic Martin Heger, soc professor de dret penal, més concretament de dret penal europeu, a la Universitat Humboldt de Berlín, i actualment soc el degà de la Facultat de Dret. La legislació europea està per sobre de la legislació dels Estats membres, però només si la Unió Europea té competència en aquesta àrea en particular. El Parlament Europeu ha impedit a Carles Puigdemont i a Toni Comín que entressin dins la cambra, al·legant que encara no han recollit la seva acta d'eurodiputats. En canvi, hi ha altres eurodiputats electes que sí que han pogut recollir la seva acreditació. Com hem d'interpretar aquest gest? Jo crec que aquí hi ha dues qüestions que es contradiuen mútuament. Per un costat, hi ha les eleccions al Parlament Europeu, unes eleccions nacionals que es regeixen principalment per les normes respectives de cada país. I aquí rau el problema sobre el fet que, segons la llei espanyola, hi ha alguns requisits que no s'han arribat a complir. Per l'altre, evidentment, tots els representants elegits democràticament a Europa haurien de tenir l'oportunitat d'exercir el seu càrrec i participar en l'elaboració de la política democràtica d'Europa. Aquí existeix un conflicte que no pot ser resolt de forma unilateral pel Parlament. Europa està posant fre a la possibilitat que aquests dos càrrecs electes puguin exercir, i podran fer-ho? Si podran exercir el seu càrrec o no és sobretot una qüestió política. Jo espero que sí. Espero que s'arribi a una solució política. A Europa s'hauria d'establir que tots aquells que van ser elegits també tenen dret a assistir a la sessió parlamentària com a diputats. Espero que es pugui arribar a un acord, però en termes purament legals no és una cosa fàcil de fer.
perquè la llei electoral està determinada en gran part per les respectives legislacions nacionals. I és per això que, fins ara, la Unió Europea o el Parlament Europeu no hi han interferit. Un eurodiputat té immunitat des del primer moment en què és elegit eurodiputat o fins que no recull l'acte? Obté immunitat només en el moment en què és realment diputat. Pot ser que no accepti el càrrec o, per exemple, pot ser que algú no sigui elegit des d'un primer moment, però que després entri perquè algú altre es retira. El que justifica la immunitat a l'inici del càrrec ha de ser la durada del càrrec i no l'elecció com a tal. Però, per tant, Puigdemont i Comín tenen immunitat perquè ja han estat escollits eurodiputats o no la tindran fins que vagin a Madrid a recollir l'acte? No crec que es tracti només del fet de jurar la Constitució a Espanya, sinó també d'acceptar el càrrec. Això és un requisit previ que ha de tenir lloc a Espanya. Si no fan el jurament abans d'assumir el càrrec, no seran immunes. El problema és un altre. No poden assumir el càrrec sense complir aquest requisit a Espanya i segons la legislació espanyola. Poden gaudir d'immunitat en el moment en què ja són diputats del Parlament. Però encara falta que es compleixi un requisit previ segons la llei espanyola. Per tant, si la Junta Electoral Central ha posat com a data el 17 de juny perquè es recullin les actes de tots els eurodiputats, si Puigdemont i Comín venen a recollir-la, els poden detenir. Das ist richtig, aber wie gesagt, ich sehe im Moment keine Lösung eigentlich. Però com he dit, en aquests moments no veig una solució en un context legal i formal. Man ist in einem Dilemma, dass auf der einen Seite nationales. El dilema és que per un costat la llei nacional s'aplica a tots els diputats nacionals per igual. I per l'altre, aquí s'apliquen els principis europeus. La democràcia ha de reflectir la voluntat dels votants. I evidentment, desapareixerà la democràcia si a alguns representants electes se'ls impedeix finalment acceptar el seu càrrec. Anzunehmen und ihr Amt anzutreten. Aber ich sehe nicht, dass die Europäische Union oder ein Land innerhalb. Però jo no veig que la Unió Europea o un país de dins de la Unió Europea pugui resoldre jurídicament aquest problema. Eine Lösung könnte nur sein, dass man einen gewissen Druck. Una solució podria ser que s'exercís certa pressió sobre Espanya per canviar la llei o els terminis o alguna cosa semblant i així trobar la manera que li permeti a aquest país adaptar la seva llei al màxim possible a la voluntat dels votants. Pel que m'està explicant, Carles Puigdemont i Toni Comín no podran ser eurodiputats el dia en què es constitueixi la cambra del Parlament Europeu. Crec que és el que passarà si no s'arriba aviat a una solució política. Si, per exemple, no retira l'ordre de detenció. És possible, però no sé si Espanya estaria disposada a fer-ho. Per aquest motiu, no crec que estiguin presents el dia que es constitueixi el Parlament Europeu. El Tribunal de Luxemburg està per sobre de la llei electoral espanyola? En principi, sí. Normalment, la legislació europea preval sobre la legislació nacional i, per tant, les decisions del Tribunal de Luxemburg estan per sobre de les decisions preses en tribunals nacionals, fins i tot en tribunals constitucionals. Aquest principi, però, s'aplica només en casos en què la Unió Europea té alguna competència. En tractar-se del Parlament Europeu, és molt probable que una decisió del Tribunal de Luxemburg s'imposi una decisió nacional. Per tant, si això es recorre, si Carles Puigdemont o Toni Comín recorren aquesta decisió de no deixar-los exercir com a eurodiputats al Tribunal de Luxemburg, ho poden fer com a persones físiques individuals?
No, malauradament això no seria possible. El Tribunal Europeu de Drets Humans d'Estrasburg sí que podria presentar una demanda com a persona física individual, però en la majoria dels casos això no es pot fer a Luxemburg. Només una institució europea com la Comissió, pel fet que alguns eurodiputats no poden exercir el seu càrrec, podria decidir iniciar un procediment que aniria contra Espanya. Però Puigdemont no ho pot fer ell sol com a persona física. Si ara per ara és difícil, com vostè diu, que la Comissió Europea vagi a Luxemburg a dir, a protestar perquè Puigdemont no pot i Comín no poden exercir d'eurodiputats, qui més pot presentar un recurs? Sobretot els estats membres, qualsevol dels estats membres. I això també és una qüestió política. Faria falta que un altre país volgués intervenir en assumptes interns com aquest, perquè la resta dels països afirmen que es tracta d'un problema intern d'Espanya. I vostè veu possible que la Comissió Europea aixequi el braç i digui, senyors de Luxemburg, Puigdemont ha de poder exercir d'eurodiputat. Ho veu factible ara, que això passi? A curt termini, no. Es pot dir amb sinceritat que la Unió Europea ara mateix s'està dedicant a buscar una nova comissió, ja que l'anterior no és gaire activa. M'atreveixo a dir que existeixen altres problemes més urgents i que no tenen res a veure amb Espanya, sinó amb Polònia, Hongria i Romania, ja que tenen problemes amb l'estat de dret. Per això no crec que ara se li vulgui dedicar gaire temps a aquesta qüestió. Més endavant potser sí, però ara mateix no. Per tant, quines altres vies té Carles Puigdemont per poder accedir al Tribunal de Luxemburg, si no ho fa la Comissió Europea i si no ho fan altres estats o països de la Unió? Una manera indirecta de fer-ho seria que Puigdemont demandés la Junta Electoral per poder exercir el càrrec sense haver de fer el tràmit previ de jurar la Constitució o recollir l'acta. Si més endavant hi hagués un procediment judicial, podria intentar que el jutge es qüestionés si aquesta problemàtica correspon a la legislació espanyola o a l'europea i que ho presentés al Tribunal de Justícia de Luxemburg amb caràcter d'urgència. Si hi hagués dubtes sobre la conciliació de la llei nacional amb la llei europea, la qüestió es podria transmetre al Tribunal de Justícia Europeu. Però la pregunta no la pot plantejar ell sol. L'acusat o el demandant no poden dir «Vaig a Luxemburg pel meu compte». Només pot intentar que l'òrgan jurisdiccional nacional ho passi al Tribunal de Justícia Europeu. Hi ha una altra persona, Oriol Junqueras, que també ha estat elegit eurodiputat, però en aquest cas es troba pres i en un judici, no? Encausat en un judici que s'està celebrant al Tribunal Suprem. L'han de deixar fer exercir d'eurodiputat, Oriol Junqueras? És una pregunta difícil, però diria que com a expert en dret penal hi ha la presumpció d'innocència i no existeix un veredicte final. Per tant, no hauria de tenir gaires impediments per exercir el seu càrrec. De totes maneres, no conec el dret penal espanyol tan bé com per proporcionar una avaluació final. En aquest cas, vostè creu que Europa, la Comissió Europea, fins i tot l'Eurocambra, poden fer-se més forts en el cas de Junqueras? Crec que, en realitat, la situació no canviarà gaire. I segueix havent un problema fonamental. Els procediments judicials, i en especial els del Parlament, no portaran una solució. Cal trobar una solució que impliqui Espanya. No crec que el Parlament Europeu, altres estats membres o la Comissió estiguin actuant respecte de la qüestió, ni que vulguin proposar una solució contra la voluntat d'Espanya.
Per les seves paraules, interpreto que tot això no tindrà una solució als tribunals, sinó que busca una solució política. Jo crec que sí. El poder judicial no s'ha de subestimar ni sobrevalorar. Es podria haver demanat l'extradició de Puigdemont per malversació de fons públics, però no ho van fer perquè no van voler barrejar-ho amb els càrrecs de rebel·lió dels acusats. Podrien haver optat per quedar-se amb el càrrec de malversació, però va ser una decisió política no fer-ho. Carles Puigdemont lidera una iniciativa per demanar que s'apliqui l'article 7 dels tractats europeus a Espanya i suspendre-la per tota aquesta qüestió. Estaria justificat i creu que pot prosperar això, també? No, no m'ho puc ni imaginar. Des del meu punt de vista, hi ha països que tenen greus violacions. Per què no tenen una justícia independent com Polònia? Un altre exemple és l'extrema corrupció a Romania. Espanya, en canvi, no s'inclou en aquest grup. Pel que fa a la vulneració dels drets humans, Espanya no és pas la primera de la llista dels països problemàtics. Per la seva experiència i amb la visió que té des d'Alemanya, com creu que acabarà tot això que està passant? No estic segur que la creació d'un nou país sigui la solució. Veig difícil crear nous estats nacionals dins de la Unió Europea. El que hem de fer és enfortir la Unió Europea i que, des de dins, la veiem no només com una federació d'estats, i que allà les possibilitats regionals de Catalunya s'enforteixin encara més. Si no m'equivoco, la Constitució espanyola recull més drets pel que fa al País Basc que a Catalunya. I per què no anar en aquella direcció i intentar solucionar la situació d'una altra manera i no amb un referèndum, ja que es va considerar inconstitucional? Alemanya, un estat federat, tampoc no pot abandonar el país. Per exemple, Baviera no podria fer-ho. És per això que, quan miro cap al futur, veig una aliança europea més unida i, al mateix temps, una autonomia regional més forta. Crec que el govern de Pedro Sánchez és diferent i acaba de guanyar les eleccions. Almenys és diferent en comparació amb el govern de Rajoy. Soc bastant optimista pel que fa al fet que hi hagi moviment dins d'Espanya. Gràcies, Martín Heger, un plaer. Gràcies. Pilar, deixaré fer un comentari breu, un titular, i perquè ja sé que tens moltes ganes d'explicar coses, però després farem una pausa i seguirem amb tu. Bueno, com ho has vist? M'ha semblat que ha fet més declaracions polítiques que anàlisi sobre dret internacional. I en darrer cas, i puc dir-ho perquè he tingut molt de moviment de telèfon, les persones que fa 6 mesos que estan seguint aquest tema des del punt de vista processal em diuen que en té molt poca idea. No és que no sàpiga, és que no ha estudiat, diguem-ne, el cas. Ha estat molt tranquils. Per tant, ja t'ho explicaré després. Després m'expliques aquests missatges. No, diré pas, no diré ni el qui, potser el què. D'acord, doncs ens dius el què, però no el qui. Fem una pausa per la publicitat i seguim amb la Pilar, comentant això que hem vist. Pilar, sí. Ho havíem deixat abans, amb que et treia fum al mòbil, amb l'entrevista que hem fet amb Martín. No, a veure, és que jo crec que, amb tot el respecte, ell tenia una posició política molt presa i s'ha notat molt cap al final de l'entrevista quan parla... Sí, ha volgut deixar-lo del... Quan parla de que les coses importants passen a Polònia i no al cas català, que Espanya és un país fantàstic i que això de tenir un estat propi ara no tocaria. Per tant, la posició estava presa. Però és igual, això no és l'important, perquè pot tenir la posició que vulgui, només faltaria, tot i que jo crec que ha connotat la mirada de la interpretació que n'ha fet. Jo només puc dir 3 coses ràpides sobre aquest tema. La primera és, l'estratègia que seguiran els advocats de Puigdemont i Comín per, finalment, guanyar aquesta batalla, que serà una batalla legal, no s'explica. Mm-hmm. Com pots imaginar, són molts mesos de preparació, s'han mirat tots els forats, s'han consultat a tots els que s'havia de consultar. Et diré més i crec que es pot dir. Abans de prendre la decisió de presentar-se com a candidat, primer es van assegurar, des de la perspectiva legal, que això era possible, que tindria viabilitat i que no seria, de sobte, un fracàs allò a la primera de canvi. Per tant, estem parlant d'una cosa que s'està fent amb molta solvència. Jo tinc la impressió que el professor en deu saber moltíssim, però no s'ha dedicat a posar la lupa a tots els resquicis que sí ha fet l'equip d'advocats
que s'està utilitzant en aquest tema. La segona cosa és que m'ha sorprès que diu una persona física no pot anar a Luxemburg, i així de casos, cada vegada que s'ha vulnerat un dret polític que té a veure amb el Parlament Europeu, s'ha anat a Luxemburg, i hi ha casos que són antipàtics d'explicar, com el de Le Pen, per exemple. No és el que em faci il·lusió d'anomenar, però vull dir que és el més sonor. I anava com a persona física. És a dir, que tan bon això, sincerament, crec que no té raó. I després sí que hi haurà una batalla judicial, és a dir, això està bastant clar, jurídica, més que judicial, jurídica. Però hi ha tres coses importants. La primera, certament les lleis espanyoles en aquest tema són inferiors al reglament del Tribunal Europeu. Per tant, la batalla és amb el Tribunal Europeu, amb el Tribunal del Parlament Europeu, perdó, amb el Tribunal de Luxemburg sobre el Parlament Europeu. La demanda no es fa a Espanya, la demanda es farà al Parlament Europeu i es tractarà sobre les bases europees i amb el reglament europeu a la mà, i etcètera, etcètera, i hasta aquí lo dejo, ahí lo dejo, com ho diu aquell al Boye, doncs, però compreu crispetes, però compreu crispetes. En tot cas, que aquesta és una batalla que l'equip de Puigdemont i Comín estan absolutament convençuts que guanyen, t'ho puc afirmar. Amb aquesta rotunditat. Al final resultarà que potser passa una altra cosa, però hi ha un convenciment, no s'ha arribat a aquest punt amb l'alegria de dir anem a provar. No, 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 aquí hi ha un treball fet, repeteixo, de més de 6 mesos. És més, si aquest treball jurídic s'hagués considerat que anava coix, potser no haguessin presentat perquè no volien fallar, perquè el que volen és realment anar al Parlament Europeu. Segona, el tema català s'està convertint en un tema sobre el que pivoten drets polítics i drets fonamentals. El que ha passat a la cambra, per exemple, quan no se'ls va deixar entrar per culpa d'una trucada i tot aquell número que hi va haver, ha revertit en diversos articles arreu d'Europa criticant el Parlament Europeu, perquè hi ha coses que a Europa són importants. Però, a més, tenim, i no és una cosa menor, la resolució que el grup de treball de Nacions Unides ha fet. Aquesta resolució, digui el que vulgui qui vulgui, evidentment que és vinculant. Òbviament, les Nacions Unides no agafarà de l'orella a Espanya i dirà «complé», però Espanya ha firmat el conveni de drets polítics. Això, en principi, l'obliga. Països que no han fet cas d'una resolució com aquesta, home, Venezuela, però diria que no és el mateix cas. Els casos més recents, que són el de Polònia i França, a la setmana havien deixat en llibertat els presos després d'una resolució. Aquest grup de treball, se li diu grup de treball, però és el comitè específic autoritzat per l'ONU per dirimir aquests casos. I tots els països que han firmat el conveni de drets polítics i humans estan obligats per aquesta resolució. L'embolic que ha fet Espanya ara intenta... Demanar la inhabilitació de 2 experts. Però ha tingut molts mesos per fer-ho. Això és una broma, diguem-ne, una broma bastant patètica. Però, a més, és que Espanya fa això sempre. O sigui, ens imposen unes eleccions a Catalunya. No li agraden els resultats, suspèn els líders catalans. Anem a les eleccions espanyoles, hi ha uns resultats a Catalunya, suspèn els líders catalans. Hi ha unes eleccions municipals, no els agraden, es posen molt nerviosos i intenten forçar que el que ha guanyat les eleccions no sigui alcalde. I ara no li agrada el que diu l'ONU i volen suspendre l'ONU. Mira, ho fan sempre. Mentre... El que no fan mai és rectificar. És un sostenella i no un mendalla clàssic, diguem-ne, de mentalitat d'imperi, que jo crec que els hi rebotarà la cara, perquè al final aquestes coses són importants. Si hi ha hagut un comitè de treball, que a més és mentida que tinguessin res a veure amb el Ben Emmerson, a més només cal que llegiu alguns dels tuits que ha escrit, dient-li 4 coses molt clares al Pedro Sánchez i al govern català, i deixant a l'alçada del batum els funcionaris espanyols que han fet tot aquest procés. La veritat és que això... És vinculant, que si Espanya no en fa cas, quedarà molt malament, no passarà res des del punt de vista que ningú vindrà aquí amb la policia obligant Espanya a fer. Ara quedarà molt tocada, No és una cosa gratuïta, no és allò... Ja sé que aquí tot esperen a cachondeo, però no és una cosa gratuïta una resolució d'un país membre que ha firmat el conveni a dir alegria. I després hi ha una altra cosa que també cal tenir-la en compte. Cada vegada que Puigdemont ha anat als tribunals internacionals a fer un pols pels seus drets, a tota la premsa espanyola i a tots els micròfons d'Espanya se li han rigut, no li fotran cas, estan sols i ho han guanyat tot. De manera que jo crec que... A mi em deia algú del seu equip l'altre dia que riguin, que riguin, que riurem més els altres al final. Per tant, a mi aquest senyor alemany, que era molt alemany, diguem-ne... Sí que ho era. Era molt alemany, molt... No m'ha amoïnat gens ni mica. Era molt alemany, no sé, era un senyor molt... Escolta, Pilar, qui serà l'alcalde o alcaldessa? No m'ha amoïnat gens ni mica perquè em diuen
qui m'ho ha de dir, que és qui ho està treballant, que estan molt segurs, i a més m'anaven dient, em sembla que no en té ni idea d'aquest tema, m'anaven dient els que fa temps que ho estudia. Per tant, tranquil·litat, que veurem qui reu al darrer. I qui serà l'alcalde? Bueno, aquest és un tema que crec que el Ernest Maragall ho ha explicat. Jo aquests dies vaig tenir informació sobre allò que en podríem dir les zones altes de Barcelona, allò que se'n diu eufemísticament a l'Aper Diagonal, que on ha passat una cosa que és absolutament surrealista i la vull explicar. Durant mesos s'ha preparat la candidatura de Manel Valls per part de sectors i poders fàctics importants de la ciutat de Barcelona perquè estaven horroritzats amb Ada Colau. Llavors, tot era... tot era treure la Colau. La Colau era el pitjor del món, un desastre, que Barcelona s'enfonsava, i per tant, operació econòmica, financera i forta, important, de determinats poders de la ciutat, en favor de Manel Valls. Manel Valls és una construcció, és un candidat artificial que es construeix i que es financia, Vull dir, òbviament, perquè ell també en té ganes, Això és fins diumenge. Fins diumenge tenim Manel Valls, que era el primer ministre i ha acabat sent el president de l'Escala, però això és una part, diguem, no? Manel Valls era el gran salvador de Barcelona. I, en tot cas, qualsevol quinia la passava, qualsevol travessa passava, perquè Colau sortís. És més, et diré més. A mi m'arriben tantants dissabte, donant per fet que Valls li anirà malament i que s'hauran de menjar Maragall. Però diuen, però el capdavall és un Maragall. Mira, mal menor. Diumenge a la nit, eleccions, discurs d'Ernest Maragall, parlant de presos polítics, parlant de república, parlant tal. I tot aquest món entra en pànic, i dilluns ja hi ha trucades a diversos sectors d'aquest món dient hem de salvar la Colau. És l'operació d'estat aquesta que deia l'Ernest Maragall? És una operació que jo crec que puc dir, perquè ho sé, que el primer que fa la trucada és Miquel Iceta. Miquel Iceta fa una trucada a sectors determinats dient hem de salvar la Colau. I aleshores ens trobem davant d'una situació surrealista de com, després de mesos d'intentar carregar-se la Colau, perquè no pugi un independentista a l'alcaldia, que és qui ha guanyat les eleccions, que no sé què, perquè li tenen tanta fòbia a la democràcia tots aquests, ha guanyat les eleccions, són capaços, aquells que porten mesos i mesos treballant per fer fora la Colau, la pujaran ara als altars, serà santa i verge i màrtir, i me la tornaran a fer alcalde, si ella vol, que aquest és l'altre tema. Per tant, el que sí que crec que podem dir a hores d'ara és que hi ha hagut una operació, no és d'estat, jo crec que és una operació econòmica i de poders fàctics, on l'estat, òbviament, també hi juga, sens dubte, Però que hi ha hagut un viratge i és quan se li diuen a Valls, escolta, t'hauràs de menjar el que calgui, o el mateix Valls, jo em menjo el que calgui, i llavors, coneguts periodistes, diguem-ne, s'hi posen de seguida, quin gran home, quina gran intel·ligència, etc. I aquesta és una operació que està feta. Ara bé, què passarà? Passarà que... Ha dit una cosa, aquí, Ernest Maragall, Ada Colau, Ada Colau acceptarà fer fora a qui ha guanyat les eleccions perquè el fan fora per independentista i aliar-se amb partits com, per exemple, Ciutadans, que estan en contra de la immersió lingüística, estan en contra de la nostra identitat i que han treballat per destruir les nostres institucions a través d'un 155 permanent, farà això Colau? Pilar, Ernest Maragall ha dit en aquesta taula que... Saps què em diuen? Només acabo amb això. Em diuen... La pregunta, No, ara sí, ara t'hi poses. Em diuen, sí, però 4 anys en el poder agrada molt. I, a més, clar, tot el món Colau ha perdut molts càrrecs, els càrrecs són sous, i tot això... Ernest Maragall ha dit en aquesta taula, Pilar Rahola, que un pacte amb Colau el veia i que si això havia de fer que Junts per Catalunya no hi entrés... Ho ha dit això aquí? No ho ha dit fins ara, això, No ho ha dit, però ja se sabia que ho podia dir, diguem-ne. Això formarà part de les coses lletges que haurà fet Ernest Maragall, si ho fa. Perquè, clar, la gent ha votat... A Catalunya han passat, a Barcelona han passat 2 coses. Una és que a les europees ha arrasat Puigdemont, per tant, hi ha hagut, i a les municipals ha guanyat amb contundència Ernest Maragall. Vol dir que el vot s'ha dividit, que el vot independentista de molta gent a Barcelona ha estat voto Puigdemont als europees i voto Maragall. Com explicarà Maragall i Esquerra Republicana que accepta fer un cordó sanitari contra JxCat i deixar una part de l'independentisme fora per anar-se'n amb Colau? Tot això és molt lleig, Tot això també té conseqüències. I com mantindràs un pacte de govern a la Generalitat si fas fora JxCat de l'acord a l'Ajuntament?
Saps què hem anat a veure? Preguntes, preguntes, preguntes. Aquesta setmana a Madrid, saps què hem anat a veure? Ah! Ah, sí, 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 sí. Oh, però l'altre dia estaves amb ell en un casament. Però no estava bé, diguem-ne, que em pots imaginar, ja ens vam dir coses, ja ens vam dir coses. És aquell senyor que li va Pedro dir... Pedro J. És aquell que li va dir nazi als nostres, a la nostra doncs gent. Hem anat a veure Pedro J. Ramírez, la seva redacció allà al diari El Espanyol, i ens ha explicat aquestes coses. Gràcies, Pilar. Re de bo, re de bo. Re de bo. Convido que ho vegis. Soy Pedro J. Ramírez, director de El Español, y yo creo que la solución al problema de Cataluña dentro de España pasa por una reforma constitucional que garantice la lealtad institucional, desarrolle el artículo 155 con una ley orgánica y establezca una vía de salida al estilo de la ley de claridad de Quebec. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Un placer. Igualmente. Acabo d'arribar avui mateix de Barcelona, a les europees i a les municipals, allà ha guanyat l'independentisme. Arribo a Madrid i s'està parlant de governs on hi pot entrar Vox. Són dos maneres o dos realitats que no se van a entendre nunca? Bueno, yo creo que el comportamiento electoral en la Comunidad de Madrid y en el Ayuntamiento y en la Generalitat y en el Ayuntamiento de Barcelona siempre han reflejado esta divergencia, porque el Ayuntamiento de Barcelona lo ha gobernado o el PSC o Convergencia, que es el antecedente de uno de los grupos más activos en el bando independentista en estos momentos. Y en el Ayuntamiento de Madrid, desde la era de Tierno Galván, siempre ha gobernado la derecha hasta Carmena. Sí. Y en la comunidad también. Es decir, que yo no veo que se esté produciendo una mayor separación en cuanto a los comportamientos electorales. Lo que ocurre es que Vox refleja una sensibilidad minoritaria que antes estaba integrada en el PP, muy minoritaria. Y antes el PP había conseguido englobar esa posición. Ahora no, van por separado, pero al final el componente dominante de la derecha española sigue siendo un partido liberal conservador como es el PP. ¿Estás content amb els resultats que hi ha hagut a Madrid? Bueno, desde el punto como contribuyente sí, porque fiscalmente hubiera sido una catástrofe. Y en estos, así como en las elecciones generales se dirimen grandes proyectos políticos, en las municipales y autonómicas son las cosas que más directamente te afectan. Y desde luego los impuestos, si después de todas las subidas que ha anunciado Sánchez y en el papel que ha enviado a Bruselas, encima no se hubieran subido el tramo autonómico del IRPF, los impuestos de donaciones y sucesiones, y hubieran puesto el impuesto de patrimonio, pues la pesadilla fiscal empezaría a parecerse a la de Barcelona. Ya. Aunque eso signifique Vox en el Ayuntamiento de Madrid. Bueno, vamos a ver si entra o no entra. Ya. No hay... hay pocas personas que sientan menor simpatía por Vox, y de hecho casi pienso que algo deberemos estar haciendo bien en El Español cuando Vox nos tiene vetados en todos sus actos. Pero dicho esto, creo que Vox no es un partido fascista. Vox es una escisión por la derecha del PP y creo que terminarán aterrizando en la realidad de la España constitucional, pues como lo está haciendo también Podemos. Es decir, yo creo que después de las elecciones, después han hablado las urnas, primero en las generales, luego en las municipales. Ahora hay que pasar de las soflamas a los acuerdos, a los pactos. Y a mí me parece que los tres partidos nacionales que ocupan la centralidad constitucional, es decir, el Partido Popular, Ciudadanos y el Partido Socialista, tienen que entenderse para dar estabilidad a todas las instituciones para los próximos 4 años. Ya está bien de tener que, esperemos que a nadie se le ocurra la broma de mal gusto de decirnos que hay que volver a repetir elecciones porque quienes suman no son capaces de entenderse.
Aquest nou govern que sorgeixi, quina solució ha de trobar pel conflicte entre Espanya i Catalunya? Yo diría para el problema de Cataluña dentro de España. Vale. Pero sí, yo soy partidario de que el PP, Casado y Rivera, conjuntamente se abstengan en la investidura de Sánchez. Primero, porque en el caso del PP sería en justa correspondencia a lo que ya hizo el PSOE en la investidura de Rajoy. Y en el caso de Ciudadanos, pues porque deben ser coherentes con el resultado de las urnas. Si el único que puede formar gobierno es Sánchez, por mal que les parezca un gobierno de Sánchez, peor les parecería, les tendría que parecer, un gobierno de Sánchez con Podemos y dependiendo de Esquerra. Por lo tanto, yo creo que está en la lógica de las cosas que Sánchez pueda inicialmente gobernar en solitario. Y efectivamente, para afrontar el problema de Cataluña dentro de España, hacen falta mayorías reforzadas porque hay que construir un gran consenso para encauzar dentro del orden constitucional y dentro del Estado de Derecho un problema que es un problema real. Es decir, que aunque podamos discutir sobre cuál ha sido la génesis del problema y cómo se ha exacerbado mediante la utilización de resortes como los medios de comunicación público, como el sistema educativo, la realidad es que estamos donde estamos y que hay una parte muy importante de los catalanes o que no quieren formar parte del Estado español o que solo estarían dispuestos a formar parte del Estado español si el Estado español se reformara. Yo creo que este es un problema que hay que encauzarlo a través del diálogo, a través de las negociaciones y de los pactos dentro del orden constitucional. Pero la Constitución es pot canviar també. Sí, claro que sí. Y el español y yo mismo nos hemos manifestado muchas veces en favor de una reforma constitucional. Nuestra Constitución tiene un problema que requiere de mayorías reforzadas para su reforma y, por lo tanto, tiene que ser una reforma en la que se impliquen quienes tienen ideas muy distintas del Estado. En mi opinión, habría que actuar de manera equilibrada, al mismo tiempo reforzando los mecanismos de lealtad institucional de todos los órganos del Estado. Es decir, no puede ser que el gobierno de una comunidad autónoma pueda ser utilizado nunca más como plataforma para desarrollar un proyecto de ruptura unilateral con el espectáculo de las leyes de transitoriedad que aprobó el Parlamento, el referéndum en contra de las advertencias. Todo eso no puede volver a suceder. Y creo que tiene que existir una regulación legal que vaya tasando la respuesta del Estado a cada brote de deslealtad institucional que se produzca. Yo creo que es muy importante que se desarrolle una ley orgánica que en desarrollo del artículo 155. El artículo 155 no debe seguir siendo algo tan abstracto, algo, una especie de bomba atómica que se utiliza como razón última en una situación límite. Yo creo que hay que desarrollar una ley orgánica que establezca ante cada incumplimiento de una comunidad autónoma en relación con el ejercicio de una competencia cuál debe ser la respuesta modulada, es decir, que no haya que pasar del todo a la nada, es decir, que la única manera de conseguir que la Consellería de Educación cumpla una ley y sea, no sea destituyendo al gobierno. Pero esto se está cargando hasta el Estado de las Autonomías. No, un 155 que se pueda aplicar cuando a alguno no le parezca. Vamos a ver, no. Lo que estoy diciendo es que, así como también falta por desarrollar una ley orgánica sobre los derechos y deberes de los miembros de la Casa Real, o sea, son asuntos que están pendientes en el desarrollo constitucional. Además, si no se desarrolla el 155,
siempre puede ser utilizado con gran arbitrariedad. Pero bueno, para que no todo parezcan sugerencias inquietantes, también yo creo que hay que encontrar un camino que haga viable, que haga posible la separación de una parte del territorio de acuerdo con mecanismos equivalentes o homologables a los de la llamada Ley de Claridad de Canadá, teniendo muy claro que estaríamos hablando siempre de un proceso concertado entre la comunidad autónoma o la provincia, porque no tendría por qué ser necesariamente quien pudiera tomar la iniciativa una comunidad autónoma o una ciudad que quisiera constituirse en ciudad-estado. Es decir, que ese mecanismo democrático fuera posible, pero naturalmente con unas condiciones pues similares a las que ha introducido la Ley de Claridad en el caso de Quebec, tanto desde el punto de vista de mayorías reforzadas, de la aplicación en todos y cada uno de los territorios que estuvieran implicados, del lapso de tiempo que tuviera que transcurrir entre una consulta y la siguiente, etc. Es decir, que yo no tengo una idea ontológica de la unidad de España. Yo creo que España ha empezado a existir como una realidad histórica hace mucho tiempo, que se ha ido construyendo y que, de la misma manera que España se ha construido, podría, teóricamente, destruirse. Ahí. Lo que digo es que eso no puede ser consecuencia de una ventolera, de un proceso autoinducido mediante la utilización desleal de las propias instituciones del Estado, de un proceso de adoctrinamiento, de generación de un clima de opinión, porque es que yo creo conocer bastante bien la historia de Cataluña, por lo menos en los dos o tres últimos siglos, y la sensibilidad que ha habido en Cataluña respecto a sus relaciones con España no siempre ha sido la misma. Però, per exemple, si s'hagués fet un referèndum acordat amb l'Estat, amb validesa, hagués participat molta gent, potser aquest referèndum s'hagués perdut. I ara no s'estaria jutjat gent al Tribunal Suprem, ni gent a la presó, ni gent a l'exili, ni res d'això. És a dir, sempre tiene que ser un no la opció de que se pueda celebrar un referèndum, en ese sentido. Vamos a ver, yo creo que en el contexto de un proceso de reforma constitucional, después de que la mayoría cualificada establecida por la ley y por lo tanto como consecuencia de un consenso en el que, ¿por qué no va a participar en ese consenso el nacionalismo catalán si ya participó en ese consenso y de manera con unas aportaciones extraordinariamente valiosas? O sea, cuando en Cataluña hay figuras como Miquel Roca, que es alguien que debería ser admirado, quizá yo le admiro mucho y me sorprende que en Cataluña no haya tanta gente que le admire tanto. Yo creo que figuras así, lo que representó Tarradellas. Claro, yo es que... No vamos a encontrar la solución ahora mismo, Pedro J. Desde luego no. I te quiero hacer más preguntas. Vale, muy bien. A ver, dius que Ciutadans és el partit més important d'Espanya ara. Per què? En el día de hoy, desde luego, y durante el mes y medio restante, lo va a ser, porque por primera vez desde que desapareció UCD, o incluso yo diría por primera vez, porque UCD realmente ocupaba el espacio de la derecha que luego ha ocupado el PP, por primera vez hay un partido de centro que puede pactar en muchas comunidades y ayuntamientos, tanto con la izquierda como con la derecha. Ciutadans es centre. Sí, sin ninguna duda. El dia de la Constitució de les Corts, Inés Arrimadas es va acostar a Josep Rull i li va fer dos petons. Albert Rivera evitó mirarlos e incluso, ¿no?, un gesto de desprecio. ¿Cuál de estos dos perfiles de ciudadanos te gusta más? Hombre, el roce siempre hace el cariño, ¿no? Da la impresión de que Inés ha tenido más relación con Rull que Albert, ¿no? Hombre, yo creo que estos son cuestiones muy secundarias. O sea, ¿es secundario? No, porque, a ver,
Yo tengo fama de ser muy antipático y lo que pasa es que soy muy distraído. O sea, pues oye, a lo mejor al ver, no sé, yo creo que ha habido demasiada agresividad verbal, física. Yo me pongo en la piel de Albert, con todo lo que ha pasado una y otra vez en el comercio de sus padres. Bueno, yo creo que estas experiencias marcan mucho. Yo creo que en determinados lugares de Cataluña hay una gran hostilidad hacia las personas que encarnan la defensa de los valores constitucionales. Avui mateix un grup de defensa, un grup de treball de l'ONU, ha demanat l'alliberament immediat d'Oriol Junqueras, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. I, a més, diu que l'estat espanyol els hauria d'indemnitzar econòmicament per haver-los privat de llibertat perquè encara no hi ha una sentència. S'equivoca l'ONU o s'equivoquen els que diuen, com vostè, que aquesta gent són uns golpistes? Bueno, vamos a ver, yo no sé cuál es, hasta qué punto la ONU, como tal institución, yo no creo que el Consejo de Seguridad esté aprobando una resolución que pida la libertad de los políticos presos en Cataluña. Yo creo que en España es un Estado de Derecho, es una de las pocas democracias que forman parte de ese restringido club reconocido a todos los niveles, en todas, y España es un Estado que tiene que aplicar la legalidad vigente. La cuestión de la prisión provisional es una cuestión súper controvertida, en la medida en que supone la anticipación de una pena, de un castigo, a quien a lo mejor puede resultar inocente. Hay una persona a la que yo conozco y he tratado muchísimo, que es Eduardo Zaplana, que estando gravemente enfermo, diagnosticado de una leucemia, ha estado casi un año en prisión provisional en función de un hipotético riesgo de fuga. Si una persona enferma de leucemia, que depende de un tratamiento hospitalario permanente, es percibido como un fugitivo en potencia por los tribunales, pues no me extraña que mucho más riesgo de fuga perciban en quienes forman parte de una organización o de unos partidos políticos en los que ya hay quienes se han sustraído a la acción de la justicia huyendo de España, como el expresidente Puigdemont y algunos de sus consejeros, ¿no? Pero, por lo tanto, el Tribunal Supremo... Se presentaron voluntariamente a declarar ante el Supremo y la Audiencia. Los presos independentistas que se están juzgando ahora se presentaron voluntariamente. Luego, el riesgo de fuga, ¿dónde está, no? Hombre, vamos a ver, si cada persona que se presenta voluntariamente consiguiera que no se dictaran medidas cautelares contra él, pues... ¿Pero no deberían haber de afrontado este juicio en libertad hasta que no hubiera una sentencia? Vamos a ver, esta es una decisión que corresponde al juez instructor. Se puede estar más de acuerdo o menos. A mí también me parece que la ley de enjuiciamiento criminal debería reformarse para que la prisión preventiva se utilizara de manera más restrictiva. En general, incluso, y creo que sería fundamental que la decisión sobre la prisión preventiva y en general las medidas cautelares las tomara un órgano jurisdiccional distinto de aquel que está desarrollando la instrucción. Yo creo que habría más garantías si quien hubiera dictado la prisión preventiva de los políticos presos por el procés no hubiera sido ni el instructor Llarena, ni ahora el tribunal que los está juzgando, que hubiera sido otro juez u otra sala del Supremo que con una perspectiva diferente. En todo caso, la prisión preventiva es una opción del tribunal y afortunadamente ya va a durar muy poco porque el juicio llega a su fin y pronto habrá una sentencia. 25 años, ¿no? 25 años al mundo, como director vas a estar, y ahora poses 3 y pico en el Español. Ets un home influent a España. Bueno, en fin. Quin paper han tingut els mitjans de comunicació en la crisi o en el conflicte a Catalunya i a Espanya? Bueno, la libertad de expresión se basa en el pluralismo
Y hay una gran diferencia entre los medios de comunicación en el conjunto de España, desde luego los de ámbito nacional, y los medios de comunicación en Cataluña, que es que el nivel de dependencia de los ingresos procedentes de administraciones públicas es altísimo en el caso de los medios de comunicación catalanes. No hablo, naturalmente, de TV3, que es una televisión pública, que sus ingresos o sus déficits vienen siempre del presupuesto de la Generalitat. Estoy hablando de los millones y millones que reciben y han recibido a lo largo de estos años todos los medios de comunicación privados. Algunos ese dinero repartido con criterios objetivos y otra parte de ese dinero repartido con criterios subjetivos y primando, desde luego, los planteamientos editoriales afines a los gobernantes de la Generalitat. Eso condiciona muchísimo. Es decir, y creo que así como en la llamada prensa de Madrid hay posiciones muy diferentes en relación a todo, incluido la forma en que debe afrontarse el problema o los conflictos de Cataluña dentro del Estado español, el pluralismo es mucho más pequeño y el margen para la independencia es mucho menor en la medida en que todos los presupuestos de los grupos de comunicación en Cataluña tienen una mucho mayor dependencia de la Generalitat. Pero están las empresas del IBEX que también tienen intereses en ese sentido, ¿no? En los medios, es decir, no todo viene, supongo, de los gobiernos, sino que las empresas del IBEX también tienen intereses en los medios de comunicación y pueden hacer que las líneas editoriales varíen o se enfoquen hacia una determinada línea. Yo he estado hace poco en una reunión social, un evento social, en el que había bastante o algunas personas del IBEX y he visto muchos más directores, quizá porque fuera en Cataluña, de medios catalanes que de medios nacionales. Es decir, cualquiera diría que los bancos, las eléctricas o las empresas de telecomunicaciones no desarrollan su actividad publicitaria también en los medios de comunicación de Cataluña. Lo que yo puedo decir es que la línea en relación a los grandes asuntos no tiene ninguna posibilidad de marcarla las empresas del IBEX. Pueden organizar una emboscada para cargarse a un director que ha publicado cosas incómodas. Como tú, bien, bien, pero eso es un accidente laboral que ocurre pues cada cuarto de siglo, ¿no? Però a tu et van fer fora les empreses de l'IBEX o Soraya Sáenz de Santa Maria? Bueno, hubo ahí una... O sea, eso que dijo la famosa sentencia del caso Urquijo, sola o en compañía de otros, ¿no? Bueno, ahí se conjugaron pues desde la animosidad de la Casa Real por la entrevista con Corina, todo el tema que teníamos arrastrado por lo que habíamos publicado de del proceso penal que se abrió por el asunto de la información privilegiada en Tabacalera que afectaba al siguiente presidente de la Telefónica, y por supuesto el detonante, la chispa que hizo que todo saltara por los aires, pues fue la publicación de mi artículo Cuatro horas con Bárcenas, ¿no? En el que se explicaba con todo detalle el mecanismo de financiación ilegal del PP, relativamente similar al de Convergencia, relativamente similar al que en el pasado había tenido el Partido Socialista. En fin, yo creo que lo raro no es que a un director del periódico, de un periódico lo destituyan por presiones políticas empresariales. Lo raro es que tarden 25 años en hacerlo. Ara que parlava de les coses que havia publicat de la monarquia, de Corina, ¿vostè sap per què el rei emèrit plega? Es un poco sorprendente por la forma abrupta en la que lo ha hecho, ¿no? Eso de que un lunes le mande una carta a su hijo y diga, a partir del domingo que viene ya no contéis conmigo para nada, desde luego no es un episodio que pueda considerarse normal. Bueno, tampoco hay que considerar normal la propia figura del rey emérito. Yo creo que más que una abdicación,
lo que vivimos hace 5 años fue una dimisión, casi como si fuera el presidente de una comunidad o alguien que tuviera un problema de opinión pública y dice, bueno, por el bien de mi partido voy y lo dejo. Yo creo que desde entonces la situación era muy anómala, había dos reyes, dos reinas. Esto de emérito funciona con los catedráticos. El Papa se fue a un convento. Yo creo que hay claves que tienen que ver con las relaciones familiares, con las tensiones entre las personas, que probablemente sean lo que expliquen esta especie de papirotazo, de portazo brusco, ¿no? Mira, abans parlàvem de fer referèndums o no. S'hauria de poder celebrar un referèndum per escollir, si es vol, un model d'estat de monarquia o república? Si hubiera una reforma de la Constitución y esa reforma de la Constitución dejara abierta esa opción, como ha ocurrido en otros momentos de la historia de España, pues tendría sentido que lo hubiera. Yo no tengo dudas de que en esa tesitura, por racionalmente, yo votaría a favor de la República, pero entiendo perfectamente que en estos momentos esa no sea una opción abierta. ¿Por qué? Porque la voluntad constituyente del único titular de la soberanía, que es el pueblo español en su conjunto, se expresó en el momento en que lo hizo y zanjó esa cuestión a expensas de una reforma por unos procedimientos tasados de la Constitución. En la historia de España se han producido tantas catástrofes por obviar los engorrosos e incómodos y asfixiantes a veces requerimientos de la legalidad, que yo prefiero fastidiarme y no ver nunca la Tercera República a haber repetidos en España un procedimiento y situaciones como las que caracterizaron nuestros terribles desgarramientos, nuestros dramas más atroces. Ah, ya acabo. ¿Ha llegit el llibre de David Jiménez, el director? Sí, lo he leído con interés. Con sumo agrado, como dice Marchena. No, con gusto no. Yo a David le tengo mucho aprecio. Y él ha sido un extraordinario corresponsal y es un gran... A él también se lo cargaron, periodista, ¿eh? Sí. Bueno, él duró un poquito menos. Un año. Sí, hombre, vamos a ver, yo, hablando con toda claridad, y se lo diría a él, yo creo que David ha perdido una gran oportunidad de hacer un superlibro. E incluso diría dos grandes oportunidades. Él podía haber hecho The Kingdom and the Power, el libro de Guy Talés sobre el New York Times, y eso no lo ha hecho. Y luego podía haber hecho, a través de la historia de lo que ocurrió en el mundo, la gran radiografía del hundimiento de un modelo, el de los periódicos impresos. Porque el mismo año que a mí me destituyeron, destituyeron al director del País, y destituyeron a Pepe Antic como director de La Vanguardia, y destituyeron a James Harding, mi querido amigo, como director del Times de Londres, y destituyeron a la chica del New York Times. Y, hombre, los elementos que confluyeron en el caso de La Vanguardia son distintos, pero qué casualidad. Los directores fuimos todos los chivos expiatorios en un periodo de 1 o 2 años. ¿Por qué? Pues porque se había derrumbado un modelo de negocio consistente en ganar dinero difundiendo informaciones ciertas y veraces, y comenzaba una etapa de transición en la que es verdad que en la cuenta de resultados de los periódicos, los poderes públicos y el poder económico tienen mucha más incidencia de lo que la han tenido en el pasado. Pero eso se va a arreglar pronto cuando a través de los medios nativos lleguemos a una nueva edad de oro del periodismo en la que un sector de la sociedad pagará un poco por tener información de gran calidad. I allà no hi hauran clavegueres de l'Estat, ni... Bueno, las clavegueres van a existir... Qué bonita palabra. Clavegueres. Mejor que cloacas. Es mucho más bonito clavegueres. El catalán tiene palabras maravillosas. Yo el otro día en la boda hacía mucho que no escuchaba
Rosa de Abril, Morena de la Serra. Mi madre se llamaba Montserrat y era la canción que le cantábamos en casa en su cumpleaños y, en fin. Ja, però vull dir que en el llibre el David explica, no?, i vostè ha tingut tracte amb les clavegueres de l'Estat i existeixen les clavegueres de l'Estat i això existirà sempre. Bueno, no hay más que ver el libro, digo el libro, la película Vice sobre Cheney, sobre Dick Cheney, y bueno, la manipulación que desde el poder se puede hacer de la opinión pública y de los ciudadanos es aterradora. Y los medios, las nuevas tecnologías que permiten el intrusismo en la intimidad, en la captación de conversaciones de cualquiera, pues precisamente por eso hay que reforzar los mecanismos de legitimación democrática del poder político. Yo creo que, en términos relativos, España es hoy un poco mejor de lo que lo era hace dos meses, porque ha habido elecciones generales y ha habido elecciones autonómicas y municipales. Han hablado las urnas, han hablado los ciudadanos y ahora, pues, los elegidos tienen que cumplir con sus mandatos y con sus obligaciones legales. Pedro J., gràcies per haver estat al PACS avui. Un placer. Bé, la conversa que hem tingut aquesta setmana amb Pedro J. Ramírez, un home de respostes no breus, precisament, eh? Vull dir, tranquil·lament et pot fer una resposta de 5 minuts. Però voldria comentar-la amb vosaltres, què us ha semblat, perquè ha dit coses... De què te ries, Javier? No, aquí conocemos a Pedro J., hombre. Home, coses que ha dit, que Vox no és un partit d'extrema dreta. Ha demanat un 155 que es puguin aplicar cada cop que les coses no agradin allà a Madrid, diguéssim, no? O la llei de claredat del Canadà. Vols començar tu, Javier? Pues, ¿por cuál de ellas? No, fem un... Es que Pedro J. también, hombre, sorprende... Una reflexió general, diguéssim. Sorprende... Ha tenido unas ideas hace unos años, ahora tiene otras, bueno... A veces eso de tengo unos principios, y no quiero criticarlo directamente, sino que, bueno, que sorprende ahora, pues porque ha cambiado. Y no estaba al cambiar, pero bueno, sorprende. ¿El qué? ¿El qué te sorprende concretamente? Bueno, pues Pedro J. estaba muy... Es el típico director de periódico muy relacionado con la política. Y lo ha sido, lo ha resaltado 25 años, ha aguantado 25 años. Precisamente por eso también fue la política quien lo destituyó, las cosas como son. Salió del periódico no por la tabla de resultados, sino también por una presión, y él lo ha relatado, del asunto del PP, el asunto Bárcenas, etc. Pero bueno, pues cuando uno, esa famosa frase, juega con niños, por no decir otra cosa, pues acaba también un poquito salpicado, ¿no? Y ese es el caso de un periodismo que quizá también yo critico, que a veces esté tan ligado y tan excesivamente ligado al poder de turno, ¿no? Yo creo que dentro de la crisis del periodismo en general que estamos pasando, pues deberíamos aprender y deberíamos tener menos dependencia, y sobre todo los directores de los medios, de la política. Laia, com ho has vist? Què t'ha cridat l'atenció? A mi m'ha fet pensar diverses coses. Quan parlava d'encauzar el conflicte català, no sé com n'hi hauríem de dir, clar, a mi el que m'ha fet pensar, i lligant-ho amb el que comentàvem abans, que t'ho has preguntat, què en penseu de tots els polítics encausats, els polítics catalans encausats, els presos polítics, els exiliats, etcètera, que no els deixin exercir de política, no? I jo pensava, això en veritat no és contra ells en concret, no és contra tots nosaltres, perquè no ens oblidem que el que ens pot passar, si ho intentem altra vegada, tornar a intentar... d'exercir els nostres drets, els drets a l'autodeterminació, etcètera. Per què dic això? Perquè això és el pal, i mentrestant ens venen amb la pastanaga, i a mi em preocupa quan parla aquest senyor d'encauzar, i em ve al cap en Pere Aragonès proposant una reforma del finançament. I ens el trobem en un determinat casament, fa una setmana que ja n'hem parlat, amb una sèrie de persones del poder. Aleshores, clar, a mi el que em preocupa és, en el moment en què estem, que ens van fent con el mazo dando, per una banda, i mentrestant que l'Estat està buscant vies, i em preocupa que hi hagi gent aquí disposada a participar d'aquestes vies per encarrilar aquest conflicte. Laura. Sí, això que dius de que si hi ha definició o no a Vox com a extrema dreta, només dir que és veritat que tant l'Espanyol com Crònica Global, que són aliats,
som dos dels mitjans que més durament hem tret informacions de Vox, tant a Catalunya contra dirigents de Vox que després han estat apartats, com a Espanya, en aquest cas l'Espanyol, no? Amb el mateix periodista que segueix Vox, que no els deixen entrar cap acte. Vull dir que en aquest sentit és més important els fets que les paraules i tant l'Espanyol com Crònica han demostrat que cada cop que s'ha hagut de treure una mentida de Vox hem estat allà per treure-la, no? I a vegades sí que veus altres mitjans que han tingut més connivencia o han flirtejat més cap a aquest partit pensant-se que traurien una representació major, no? Jonathan. Tiene razón cuando dice que Vox no es un partido fascista, si tomamos la palabra fascista en su sentido más tradicional, porque Vox es un partido que propone unas políticas liberales de acuerdo al poder, eso no hay ninguna duda. Sí hace un discurso de extrema derecha populista, pero no corresponde con un fascismo de Alianza Nacional o de la Falange. Eso por una parte. De Pedro J. hay que decir muchas cosas, que ha sido una persona muy influyente, y lo decías en la entrevista, que ha determinado la política. Él decía que no, ¿eh? Claro, lo tiene que decir, pero ha determinado la política española en unos términos que a veces no conocemos. Ha conseguido filtraciones muy importantes, ha tenido un papel relevante en la caída del gobierno del Partido Socialista con el caso de los GAL. Es decir, ha manejado los hilos de alguna manera y él también ha sido una víctima de su propia influencia. Y de Pedro J. siempre me ha llamado mucho la atención ese fetichismo de la legalidad y del centro. De la legalidad porque siempre hace una hipertrofia de la ley, la intenta llevar hasta su máxima expresión, hasta hacerla inútil, desde mi punto de vista. Y ese fetichismo del centro tiene que ver con que él ha soñado siempre con que Adolfo Suárez debería haber gobernado para siempre. En fi, vaig a veure... Teniu ganes de veure el Maiol Roger, el Luna, en Quico Sallés, estan per aquí? Com esteu? Aplaudim-los una mica. No m'acostumo a veure aquesta imatge. Per molt que la miro... I a més, Maiol, és que aquesta pose... És que no estic sexy, aquí. Bueno, i el Luna allà, i no sé, Quico. Però el Luna no està gaire amb mi, que et vaig fer aquest dia de la foto. No. Podries la barroca rosa, tu. Poseu-vos aquí, poseu-vos, que esteu... Estic content que tinc cabell. En fi, veniu... Bé, piles carregades. Què faràs tu, Maiol, d'aquí res? Moltes coses molt interessants que no us podeu perdre. Et sembla, ho he fet bé o no? Sí. I molt divertides, riurem molt. No, que es quedin ja, total, si han aguantat fins ara. El que passa que em diuen a dins que ho has de vendre una mica millor, eh? Vale, doncs avui explicarem com els polítics menteixen, què et sembla? Però has de fer que la gent no s'ho perdi. O sigui, ara farem una pausa. Descobrirem tota la veritat sobre la política catalana. No marxeu, sisplau, són dos minuts, anem a fer un pipi. Beveu aigua i seguiu al sofà. Molt bé, doncs això que acaba de passar ara, que ha dit en Maiol, d'aquí, re. Una pausa i tornem amb ells tres. Fins ara. Maiol, has creat moltes expectatives abans de la publicitat. Per tant, de tu depèn que això vagi cap amunt, ara, eh? Bueno, anirà ara Rocketman, saps? Rocketman, a tope. Exacte, perquè a més aquesta setmana no has fet... Cert, no has fet judici, sinó que ens ensenyaràs una mica com has vist la teva visió personal de la setmana. És que saps què passa? Que la setmana passada era campanya electoral. No sé si us en recordeu, que fa una setmana estem aquí reflexionant, que si votem... I aquesta setmana ja no ho és. Ja. I hi ha uns canvis... Brutals. És una mica com el temps, que la setmana passada anaves amb la rebequeta i ara ja vas amb samarreta de tirants. Saps que l'exalcalde de Londres, el Boris Johnson? Sí. Et mires amb aquesta cara? No, és que has dit Boris Johnson i m'he imaginat aquell cabell. Ja. Saps? Tan preocupant. Que el volen jutjar ara perquè diu que ha mentit. Pel cabell, ah. No? Perquè ha mentit. És que d'això et vull parlar. Ja ho has dit abans de publicitat. D'això et vull parlar. Va. Perquè jo et porto unes quantes proves de polítics que, si no han mentit encara, ho estan a punt de fer. Com sempre, t'he posat... Tres imatges per fer-t'ho fàcil, bàsicament. Perquè ho entengui, vols dir, no? No vull dir que no ho entengui si no és amb les tres imatges, eh? No dic que no ho entenguis, però una, dos i tres, vale? No, escolta'm, faré la pregunta que es fa a tothom després de la campanya i posarem la resposta d'abans de la campanya. Per exemple, Ada Colau estaria disposada a entendre's amb Ciutadans? Quan el Partit Socialista ha mirat a la seva dreta i s'ha alineat amb Ciutadans i amb el Partit Popular, nosaltres hem trencat el govern amb el Partit Socialista. L'hem trencat? Quan el Partit Socialista s'ha alineat amb Ciutadans, nosaltres hem trencat. Per tant, si els vots de Manuel Valls servissin per fer Ada Colau alcaldessa,
Colau trencaria amb el govern de Colau, no? S'entén això perfectament. Ara em diràs, no, és que està parlant del passat, perquè això està parlant d'abans, ella mai no ha descartat un pacte amb Valls... Potser va ser massa subtil, aquí. El Partit Socialista dient que vol pactar amb Valls, amb el candidat de les elites, i jo li dic al senyor Collboni, con Rivera no, i con Valls tampoco. Li va quedar molt bé, con Valls tampoco. Mm. Ja veurem. Avui ho ha dit, avui, també, en un article. Però... No, si no parem de dir-ho, però quants polítics diuen coses fins que diuen el contrari? Sí. Fixa't en un detall, et porto el següent vídeo, que és de Joan Subirats, el número 2 de la candidatura, sí, eh? I t'hi has de fixar en dues paraules molt concretes. Jo, perquè te n'adonis, perquè ja saps, ja sé que aquesta hora portes molt programa, saltaré quan ho digui. Ah. I diu, per ara i en aquests moments. Contemplen la possibilitat que Ada Colau sigui investida alcaldessa amb els vots del senyor Valls? És un tema que ara no contemplem. El que nosaltres estem fent és construir un acord de govern sobre polítiques concretes. El que facin els diferents partits el dia 15 de juny, doncs no, nosaltres, diguem-ne, en aquest moment no ho tenim sobre la taula. Ho has vist o no? Sí, per ara i en aquest moment. Per ara i en aquest moment. Sí. Què vol dir això? Que us la fotrem d'aquí 10 dies? Vale. Bueno, d'aquí 10 dies no, que és el dia 15, eh? Això... I Manuel Valls... Ai, Manuel, sí, Manuel Valls, què ho dic a aquesta hora? Bueno, deu estar dormint allà al Museu de Cera, però... Mira el fax, ara mateix t'estàs mirant. Sí. Hola, Manuel, com estàs? Todo bien, gracias. Escolta'm, quines són les seves preferències? Perquè ell... Amb què? Deu haver-se passat la campanya dient és que Maragall és l'infern, i en canvi Colau no està tan mal, no? Per mi, Maragall i Colau és la mateixa cosa. És la mateixa cosa. I llavors, per què hi ha trobat diferències després? Què deu haver passat? No ho sé. Perquè dius, mira, és que potser no s'ha plantejat els pactes. Però sí que es va plantejar pactes abans de la campanya. Mira què deien pactes. Pactaré amb els socialistes i amb el Partit Popular si entra en el consistori perquè Maragall o Colau no puguin continuar el desastre. Per tant, Colau sí que pot continuar el desastre, segons Manuel Valls. Sí, perquè li deixa... Ara és que digui desastre en francès, que deu ser meravella, saps? No ho sé, deu ser aquesta cosa. Perquè més sense condicions. Per tant, ja el podem condemnar, com a Boris Johnson, a Manuel Valls per mentir. D'acord. Sí, ja veurem el dia 15 si hi ha de Colau també. Et porto un altre exemple, aquest és un dels meus preferits. A veure... Perquè és la presidenta de Marca Espanya. Ah, home. Irene Lozano. Sí. Li tenim un cert carinyo a casa. Ja. Perquè sempre que surt a parlar... Sempre puja el pa. Sempre surt a la BBC i dius, avui tindrem espectacle. I, mira, t'he portat un exemple. Saps que hi ha hagut la resolució de l'ONU? Sí. És una altra instrucció, perquè ho entenguis. Si parla de Venezuela... Si parla de Venezuela és la ONU. Posaràs tu ara, eh? Vale? Sí. Si parla de Catalunya és un grup de treball, que són quatre friquis, que tal. La manera com s'enfoca la notícia. Per tant, Irene Lozano sobre Venezuela. A veure. La detención, por otro lado, de Leopoldo López, que lleva más de un año encarcelado, fue calificada por Naciones Unidas de ilegal, arbitraria y realizada por motivos políticos. Es decir, se trata sin ambages y sin reservas de un preso político y solo se puede exigir su inmediata puesta en libertad. Sin ambages y sin reservas, que això és molta contundència. Mm-hmm. Surt l'informe relatiu als presos polítics catalans i no ja va dir res, però ho va tuitejar. Respecto a la opinión emitida por este grupo de trabajo, creemos que su labor ha sido poco rigurosa y que han sido víctimas de una nueva campaña de desinformación de parte del independentismo más radical. Trobo que s'ha oblidat l'ONU, no, aquí? No ha sortit? Sí, no ha sortit. Si lligues l'última lletra de les tres primeres paraules, potser et surt. Ja. Vaja, és que ens fa mal, eh? Ja ha sigut un independentista radical. Com ens ho fem venir bé, a vegades, No, hi ha hagut un xaval de la CUP que ha enviat un WhatsApp a la ONU. Perquè, segons, si agafes això, sí. Ha enviat un WhatsApp a la ONU d'aquells amb el llacet groc, un sticker del llacet groc, i s'ho han cregut tot. Ja. Va, tu creus que l'independentisme, per això, també tenim problemes de mentir? A mi m'ho estàs preguntant? Sí. No ho sé. Pregunta-t'ho tu. Vale. Mayol, creus que l'independentisme... Bueno, si no estaríem en una república, no? I sembla que de moment encara no. I m'ha recordat Pere Aragonès al Cercle d'Economia de Sitges aquesta setmana, responent sobre el sistema de finançament, m'ha recordat una llarga història. Escolta'm la pregunta i la resposta. Creu que hi haurà un nou model de finançament aquest any? I si s'obre la taula de negociació, hi serà la Generalitat? Allà on hi hagi un euro que pugui servir per garantir millor ensenyament, millor salut, millor atenció i protecció social a Catalunya i seguretat dels ciutadans de Catalunya, hi serem. Està molt bé. Allà on hi hagi un euro, és a dir... Un euro, sí. Si demà hi ha un nen negociant la setmanada amb el seu pare,
pot anar Pere Aragonès al seu costat a negociar amb ell, perquè això és un euro per Catalunya. Clar. Tu, si has de negociar algú del sou i tal, Pere Aragonès compta amb tu. Perquè Pere Aragonès s'asseu a tot arreu i negocia amb tothom. Què creus que deia fa 3 anys quan li preguntàvem pel model de finançament? Va. El referèndum d'independència, que nosaltres volem tirar endavant, el procés polític que està vivint aquest país no és intercanviable pel model de finançament. Què ha passat? Vaja, hem passat d'un referèndum d'independència a un model de finançament. És com aquell del Barça que volia guanyar la Champions i ha acabat celebrant que no la guanyi un entrenador de l'Espanyol. O sigui, és una vida més aviat trista. Què ha passat? Perquè la continuació d'aquesta entrevista, 2016... Està diferent, eh? Sí, està canviadet. És que el poder, ja se sap. I si vas a molts casaments... La continuació de l'entrevista deia això. No estem fent això, no estem fent un farol en una partida de cartes per seguir-nos quedant dins de l'estat espanyol, però amb una posició millor. No? Seguro? No va. El que va passar, jo crec que tots ho sabem. Estàvem jugant al pòquer i jugàvem de farol. Clar, és que no dius que estàs en un farol mentre jugues, perquè si no ho perds tot, ho dius després, i la gent va riure aquí, eh? Bueno, això ja és una altra... És que jo crec que el govern d'ara ni amb les cartes marcades, eh? Perquè li donen les xifres ben clares. Sí. Diuen 2 + 2, 4. I no se'n surten. Mira Meritxell Budó, consellera de Presidència i portaveu del govern, roda de premsa d'aquesta setmana, tanda de preguntes en castellà, que vol dir que has passat 40 minuts responent preguntes en català, i diu això. El independentismo ha ganado en Barcelona. A pesar de que haya pasado de 18 a 15. A pesar de que haya pasado de 18 a 15. Y que la CUP ni siquiera esté ya en el ayuntamiento. Esto es otro tema. Fins aquí se n'ha sortit bé. A base de repetir, repetir la pregunta com a afirmació. Sí. Buenas tardes, buenas tardes. No tot el... I la CUP ja és otra cosa. Això és una gran definició de la CUP, sempre és otra cosa. Però la companya d'Antena 3, Blanca Baciano, que és d'aquelles que burxen, és bona periodista, segueix amb l'interrogatori i es produeix aquest moment bastant divertit. Los números son evidentes. Bueno, y los números son evidentes, pero el independentismo sigue insistiendo en que ha ganado y los números dicen otra cosa. Bueno, pero ha ganado. Pero me lo puede explicar, es que no lo entiendo. No lo entiendo. Llavors ella aquí, que ja se n'havien sortit bé, va decidir explicar-li. No sé si com a portaveu del govern de la millor manera, perquè si ella és la portaveu, imagina't com es deuen explicar els altres. Atenció a la frase que l'hem decidit sobreimpressionar. Yo he dicho que ha ganado porque 15 concejales independentistas, pues digamos que es más que lo que suman, ¿no?, los otros grupos, no juntos, sino mayoritariamente. ¿No? A mi el que m'inquieta és això. Perquè fins aquí, aviam, no és cert, però ho has explicat amb més o menys. A veure, va. Però el no juntos, sinó majoritàriamente no, que algú li hauria de dir no. Mira, és veritat. T'he portat la suma per acabar, perquè vegis que ni juntos ni majoritàriamente. Mira, mira. Grups independentistes, 15. Sí. Grups nítidament no independentistes, juntos i majoritàriamente, 16. Hi ha un més, per si no ho veieu. Sí, sí. Ni xitxa ni limonà, no saps què són, poden anar amb Valls i Maragall, 10. Per tant, sap greu, Meritxell Budó, però... Vista així, transcrita, impacte, ja costava entendre-ho. Però quan ho veus escrit, encara és més complicat, eh? Però per això estic jo, per explicar-te aquests detallets. Sí, sí, sí. Tot anem juntos, però majoritàriamente... Ah, ja has acabat? No? Sí, ja estic. Què passa? Home, se t'ha fet curt. Vols que t'aplaudeixin? Se t'ha fet curt? Molt, amb tu sempre se'n fa curt. Oh, que maco. Moltes gràcies, eh? Va. Què, Luna? Com estàs? Molt bé. Sí? Molt bé. Ben acompanyat. Com ha anat la teva setmana? El Mayol ens ha fet la seva. La teva, què? La meva... Bueno, hi ha 3 ítems. Sí. Un seria la qüestió de com està l'Ajuntament. Home, n'hem parlat abans, però m'agradaria conèixer la teva opinió. A més, tu què has fet? Què feies, allò de cafè i croissant? Vam fer la Vanguardia. Jo vaig fer el que ho escrivia, unes trobades d'esmorzars amb tots els candidats. Clar, aquí el gran interrogant, i jo per això no m'atreviria a pronosticar qui serà el proper alcalde, és que tot depèn d'Ada Colau. I Ada Colau és com... Jo crec que, malgrat ja el temps que ha estat a l'Ajuntament, segueix sent un gran enigma. I, a més, està al front d'una organització bastant peculiar on la presa de decisions
no és massa clara. Hi ha un fet que a mi també em sembla significatiu, que dels 11 que van començar fa 4 anys, 7 han desaparegut. És a dir, que al final tot depèn d'Ada Colau, que per mi és un cert misteri. Ella s'ha de definir sobre el tema de l'independentisme, si vol donar l'alcaldia a Esquerra. Jo crec que ella, en els moments on ha tingut que decidir, sempre s'ha posat al costat estratègicament, tàcticament, pel que sigui, de l'independentisme. Crec que ara té dubtes. Jo crec que ara té dubtes perquè ella ha perdut vots i perquè també veu que... I què et sembla que ara es plantegi la possibilitat, no sé si se la planteja o no, però si més no, que soni, no, la música d'un pacte PSC Valls, bueno, aquests dos de Valls i Colau. Jo crec que el Valls li ha posat molt fàcil, eh? Qui? El Manel Valls li ha posat molt fàcil. Li ha posat molt fàcil perquè ell no exigeix res, no demana res, només diu aquí teniu els meus vots. Jo crec que ell li ha sortit també una vena de dir jo no depenc de Ciutadans. Però a tu t'agradaria aquest pacte? A mi m'agradaria perquè, sincerament, crec que per una ciutat com Barcelona, que per mi és la idea maragalliana del Pasqual Maragall, de ciutat-estat, els seus interessos són contraposats al de ser capital d'una república virtual. La gestió, jo sóc molt crític amb com l'independentisme ha d'avaluar les institucions que controla. És a dir, la presidència de la Generalitat avui no té, per mi, té menys poder del que tenia, menys prestigi. El govern de la Generalitat també està, ja fa temps que no veiem quina direcció té ni què fa per gestionar l'Estat. I, per tant, una ciutat com Barcelona, diguem que es posés a la causa independentista, doncs jo crec que va contra els interessos de Barcelona, que és jugar amb les grans ciutats. Que el Mayol vol parlar, però Quico, ja aquesta cara, ara me l'expliques, eh, Mayol? Sí, Quico està pensant, ara... Sí. M'ha preocupat una mica la cara que feia el Quico. Que si Colau accepta els vots de Valls, ja directament que li doni alguna cosa. Jo, per exemple, el proposaria de comissionat del poble gitano. Crec que ell és especialista, sí, és especialista en l'assumpte, és una cosa que crec que no xocarà gaire. Però diu que li dona sense condicions. Sí, clar. El Valls ha dit, no? Sempre sense condicions, sí. Sempre. Tinc una pregunta per fer-li, sí, perquè quan ha dit que Colau no s'acabava de definir, sí. Va esmorzar dolç i salat o va triar, en aquest cas? No, va triar. Doncs va triar. És que, clar, a mi em sorprèn que tots aquests... Primer em sorprèn una cosa, la política actual, no? Hem passat del sistema bipartidista a la majoria de països d'Europa a 3-4 partits. I, malgrat això, els partits sempre parlen més que mai de línies vermelles, amb la qual cosa es produeixen tot el que ha exposat el Roger, que són les contradiccions. Prou de que la gent digui posaré línies vermelles amb aquest o amb l'altre, quan la nova política és la cultura del pacte. I va contra l'essència del pacte, és que no hi hagin tantes línies vermelles. Quico dispara perquè no sé si no, tens a dins o... No, la curiositat aquesta que he explicat, m'ha fet molta gràcia que trobés una definició perfecta. Colau és un enigma. Això m'ha encantat. I d'altra banda, això que parlava sobre... Que això és un tòpic que es va repetir molt, del que diuen el bipartidisme habitual que existia a la política, etc. I a Catalunya aquesta veritat no és així. Ans al contrari, si tu mires la composició del Parlament de Catalunya l'any 80... La mires avui dia, partits que han aparegut, que han desaparegut. Però, més enllà de la política, diguem-ho així, del Parlament, si ens hi fixem, tota l'evolució de les polítiques municipals, la quantitat de grups polítics independents en ciutats, per exemple, com Vic, que podien haver-hi 40-44.000 habitants, i en canvi hi havia 8 grups polítics a l'Ajuntament, o ajuntaments que fa 25 anys que estan governats per independents, com el Brull. No sé, és a dir, hi ha 40... Fins i tot les fórmules de grups independents en representació a la Diputació de Barcelona o als consells comarcals, més pròpiament, més que no pas a les diputacions, que tenen un pes importantíssim degut a això, que hi ha una vida política molt intensa a Catalunya i, sobretot, a manera municipal. Per això, quan s'esberla així aquesta mena de tranquil·litat que existia, no?, aquesta mena de sociovergència general
que hi havia a la política general i, en canvi, s'ha esberlat perquè existeix aquesta pluralitat política tan estranya. Estem en un país on si poden haver-hi dues... Ja està, hòstia, estava adormit, però... Sí, sí. Estava així, que dius... Ara s'ho està pensant. És curiós. Luna. Quan estic vestit. Luna. Va, faré que no ho he sentit. També volies parlar de les jornades que estan, que han tingut lloc al Cercle a Sitges, no? Del Cercle d'Economia. Sí, les 35è jornades del Cercle. Dues coses. El paper una mica irrellevant, cada cop més evident, del president de la Generalitat, que va ser acollit amb una gran fredor per l'empresariat. Això una. A què ho atribueixes? Jo ho atribueixo, bueno, a l'empresariat de tot el món, es cuida dels calés. No, és a dir, pensar que els empresaris, que l'empresariat, que el teixit econòmic et farà, diguem, et recolzarà, no. Les empreses tenen, els seus interessos són econòmics. I jo crec que veuen amb la figura del president Torra, no veuen un interlocutor. Es va notar que veien més un interlocutor amb el vicepresident aragonès que va anar el dia següent. Això d'una banda, no? És constatar que a l'empresariat, diguem, no és lògic que facin més cas al vicepresident que al president. Alguna cosa falla. I la segona conclusió de Sitges és que també va ser Pere Aragonès, i jo crec que és un tema que seria bo que comencéssim una mica a reconèixer-lo, és que la sortida de les empreses, això és una mala notícia per l'economia catalana. Després podem discutir de qui té la culpa d'aquesta fugida. Però el Pere Aragonès a mi també em va agradar quan a Sitges diu que això no ha sigut una anècdota i que té efectes amb la reputació de Catalunya, naturalment. Jo crec que hauria de ser una mica... s'hauria de crear un consens que és important crear les condicions perquè aquestes empreses tornin. Després ja discutirem si van marxar per no sé què o per no sé què, però negar que té un efecte negatiu, jo crec que això és... no és només una línia de telèfon, dos bancs que té el país que se't marxin, no és bona notícia. I s'ha de treballar perquè tornin. No per donar-ho com una cosa, bueno, com no passa res, és igual que estiguin. No, siguem seriosos. Escolta, em volies parlar... Joaquín Luna era a Tiananmen fa 30 anys. 30 anys. Ja tenim la portada, no? Com penso. Què hi feies allà? Estaves jo era corresponsal. Era corresponsal de La Vanguardia a Àsia, i vaig cobrir, bueno, des de l'abril, que és quan comencen les protestes, el 3-4 de juny, que ara es fan 30 anys, que és quan ja hi ha la matança. Estava llegint el titular. Estranya que el Mayol no hagi... curt no és. Anem a estudiar-lo. Dos Y, Sofoca Sangre y Fuego, que podria ser un nom d'un capítol de Joc de Trons. I està molt bé, està molt bé. M'ha fet gràcia allò de, mentre oïa, el gentío gritava fascistes i animales. I animales a los... Si ho veiés això al fiscal Zaragoza... Sí, valgui la redundància. Van al Supremo. Jo, aquella època enviaves les cròniques com podies, no titulaves, t'ho posaven a la redacció, normalment bé. Com recordes aquell dia? Normalment bé, això m'ha agradat, eh? Normalment bé. No, jo recordo, home, com un dia tràgic. A mi va ser una gran lliçó, diguem, del que és el realisme. Xina va cometre aquesta matança terrible, però això és el que ha garantitzat que Xina sigui avui un país estable. Per mi hi ha una contradicció, diguem, interna entre els sentiments. Jo, naturalment, com la majoria de periodistes i cos diplomàtic, etc., vam veure amb molt bons ulls totes aquelles protestes. Després la realitat t'ha fet entendre que aquell vessament de sang, és una cosa que pot semblar dura, però aquell vessament de sang ha fet que ja no s'hagin repetit. Des del 89 no ha tornat els xinesos, perquè la lliçó va ser tan terrible, va ser tan dura, que la gent... Jo de tot allò recordo sempre una anècdota... Tens diverses coses que et queden, no t'oblidaràs, no? Aquella nit jo vaig veure un hospital com arribaven, de qualsevol manera, morts i ferits, no?
el dia següent que l'ambient, el diumenge 4 de juny, que ja l'exèrcit ja havia pres la plaça, vaig tornar a aquell hospital diumenge a la tarda. I semblava un diumenge a la tarda d'estiu a Barcelona, un hospital que no hi havia gairebé ningú. Jo no podia, havia portat a companys periodistes per veure i tractar de parlar i veure, i era com si no hagués passat res unes hores abans. I un home xinès d'edat em va mirar, va veure que buscava alguna cosa i em va fer un gest, i va marxar. El gest era que per un passadís on tu podies anar a la morgue, no?, que estava plena de cadàvers i cadàvers pel terra. És a dir, els xinesos van entendre que el poder havia actuat en mà dura, i des d'aquell mateix moment fins avui Xina no ha tornat a repetir, malgrat els avenços tecnològics, malgrat una sèrie de coses, i per mi és dolorós. Per això m'agrada també molt recordar tots aquells estudiants que amb un idealisme tremendo van aguantar fins l'últim moment i van ser... Quant temps hi vas estar allà, la Xina? Gairebé 2 mesos i mig, sí, perquè va començar a l'abril i ens vam quedar fins finals de... M'han comentat, jo no soc de molts records dels anys de corresponsal. A veure, Mayol, dispara. Però sí que li tinc... Tu ho vas posar al cap mentre escrivies? No, això m'ho va regalar uns estudiants de l'Institut de Teatre de Pequín. Què hi posa? Per a Joaquín Colcarín. No. És un lema... Saps xinès o no, tu? No sé xinès. Jo vaig amb traductor, 4 paraules. I li tinc molt carinyo perquè me'l van donar pocs dies abans de la matança. No sé, evidentment mai he sabut si les persones que me'l van donar van morir o no van morir. Ja, ja, ja. No sabem la gent que va morir encara, a dia d'avui encara no. I l'altra és la típica acreditació de l'època, que sense foto ni res... Jo sé d'una persona que totes les acreditacions de premsa les guarda. Ho llença tot, però les acreditacions de premsa les guarda tot. Jo també, no sé qui és, digue-li de part meva... No, el coneixem, de fet. De part meva, que jo també ho faig, és dels pocs records que tinc. No tinc... De Tiananmen no tinc ni una foto. Jo no em vaig fer cap foto. El 89 la gent no es feia... No hi havia ni selfies, ni... Inclús entre els periodistes quedava una mica malament fer-te fotos, no? Era un altre... Hem fet un canvi gros de mentalitat, no? Però ja dic, és una història, gràcies, que a mi m'agrada molt recordar-la perquè és una lliçó de que les coses, tràgicament, a la vida són... Com es diu gràcies en xinès? Xixe. Xixe. Aquesta la sabia jo, també. Sí. Ni la més remota idea, però gràcies per ensenyar-m'ho. Quico, baixem llums, no? Baixem llums. La Rumbe toca baixar llums, no, ara? Sí, no? Perquè ha vingut el bon temps. Avui ja podem posar aquella platja que posàvem amb una pluja... Mira, goita, goita. Ara ens hem de... Però em falta l'una i la raola. Jo sempre miro a veure si encara és l'au. On estàs? On estàs? La barca encara hi és. La barca encara hi és, les onades, la lluna... Escolta'm, tota la setmana t'has estat al Suprem, tu. Senyora, tota la setmana. I? Tota la setmana. Home, una... Mogudet. Sí, semblava que estiguessis amb una reposició de TV3 de Plats Bruts o amb un episodi a Netflix, depèn de com ho veiessis, perquè tenen constantment vídeos. Però ha estat una setmana molt interessant per constatar dues coses molt... jo crec que molt interessants a l'hora d'entendre què significa aquest procés. De fet, vaig canviar la fórmula aquesta setmana i anar combinant entrar a la sala i sortir. Entrar i sortir. És a dir, veure les primeres emissions dels vídeos, com a proves documentals, quin és l'ambient que respirava la sala, entre els magistrats, entre les acusacions, entre les defenses, i sobretot entre el públic, i també entre els policies que vigilen la sala. Això ha estat, jo crec, una de les imatges que més m'han colpit personalment. És a dir, sobretot el primer dia que els fiscals van aportar els seus vídeos, que ara explicarem per què van portar-los d'aquella manera tan desendreçada i tan caòtica, etcètera, és curiós que quan van començar a emetre les primeres projeccions, les cares que feien els magistrats. Perquè us feu una idea, tots tenien un posat absolutament incòmode, però incomodíssim. Uns mostraven estar més dolguts que altres, val a dir. Però la incomoditat era per tothom. La incomoditat era greu. Fins i tot, normalment estem acostumats a veure un parell de magistrats que sempre estan rampenxingats, entesos, allò, tibats contra la cadira, etcètera. I immediatament que van començar, depèn quines imatges veies, immediatament s'incorporaven i
hi havia una fotografia extraordinària, que passa que la Pietat em va pillar i no la vaig poder fer, que eren els sis magistrats, tots els homes, amb la mà a la boca, amb els ulls oberts com a taronges, llevat de la magistrada. Del Moral no reia. El jutge, del Moral, que riu no va riure. És més, l'home intrigant. Del Moral, possiblement, t'ho diré, personalment, era el magistrat que més colpit es mostrava. Pensa que és una persona ultracatòlica, molt catòlica. És el que té més moral. És el que té més moral, i a més li feien, en certa manera, depèn quines imatges, li produïen certa patxoca i se'l veia, no? Incòmode, dolgut i fins i tot amb un malestar evident. De fet, són els dos posicionaments amb els quals s'enfronta Marchena. El Varela, que també va prendre molts apunts, tot i que el Varela sempre està insistint que la violència policial no és motiu d'aquest judici, i el del Moral, que pensa que aquí alguna cosa va fallar, que alguna cosa va grinyolar. No? I entre aquests dos intenta, aviam si pot centrar una miqueta més la pilota a la sentència. Què li va passar a la Fiscalia? La Fiscalia, com això ho va poder constatar tothom, és que fins i tot la premsa espanyola, que està ja destinada i que anava seguint, es anava preguntant, però això què és? Però això què és? Però què són vídeos de la defensa? Però aquests tios no s'han mirat nada? Doncs no, no sabien mirar res. Jo no sé si és per la confiança expressa, però si comences a furgar una mica i després fas el repàs de guionatge mentre ha tingut fent-ho, vaig buscar el sumari, i concretament està en el tom 8, a l'annex de documental. Hi ha tres llistes de vídeos, que és el que presenta el Ministeri Fiscal el 19 d'abril del 2018. Que és un llistat de vídeos que fa un inspector en cap de la brigada de la Policia Científica de Barcelona, que fa tots els resums dels vídeos amb captures de pantalla de les actuacions dels escamots que hem sentit tots aquests dies. Puma, Reno, Camel, etcètera, que són els de la Policia Nacional. I després hi ha un altre tinent, en aquest cas de la Guàrdia Civil, també de la Brigada de la Policia Judicial, que s'ha dedicat a fer un escandall, i fa també un guionet amb tots els vídeos que havien de triar per demostrar la violència dels ciutadans, que va ser... Clar, si tu estàs explicant una cosa que és veritat, normalment no t'ho has de currar tant. Però si t'has d'inventar algun relat, home, corre tu, no, col·lega, clar, què van fer? Un guió molt curt que posen d'aquest plan, dividit en 7 apartats, que un és, no sé, violència contra los coches, increpaciones a la Guardia Civil y a los funcionarios, asedio a los cuarteles de la Guardia Civil, asedio a los vehículos, són 7 apartats, registros del 20S, i comencen. Muchedumbre persigue policía. Minuto tal. Un altre vídeo. Señor grande, corpulento, insulta a Guàrdia Civil. Això. Els vídeos no se'ls van mirar. No se'ls van mirar. Per això la sorpresa va ser que aquells vídeos no els entenia ningú. És més, ja s'ho podien haver imaginat, perquè és la mateixa llista de vídeos que va enviar el Pablo Llarena al tribunal de, aviam si ho diem bé, Schlieffen-Holstein. Sí, l'únic que ho diu bé és l'Oriol Serra, el nostre corresponsal a Berlín, no, diguem-ho. I aquella llista, és la mateixa llista que va utilitzar el guió el Javier Moreno, és la que van enviar també a Alemanya. Ja es podien haver imaginat que aquesta llista no serviria, perquè de fet se la van mirar i van dir, oiga, con esto yo la rebel·lió no la veo per ningú lado, no? Ni esta violència ni nada. Portes l'àcido, tu, avui. L'altre dia me'l vaig oblidar, no me'l vaig oblidar, avui. I portem un àcido, jo crec que molt, molt, molt acurat amb la sessió que hem tingut aquesta setmana de vídeos, d'imatges i de festivals. Mira. Si us sembla, mirem-lo, perquè... Palante. Palante. Buenos días. ¿Cuáles son exactamente los vídeos que quiere que se exhiban, por favor? Es un vídeo en concreto, el 2-1. Que no está recogido entre los archivos. Siguiente, por favor. Al siguiente vídeo que se... Pues no pueden ahora emitirse. Anuncio el siguiente. De imágenes de 4. Dicen que no está el vídeo que quiere... El siguiente. Fax. ¿Sí? Fax. Vamos a ver las imágenes. Comença Preguntes Freqüents amb Cristina. No pueden ahora emitirse. No. En cualquier caso, vamos a seguir con la proyección del juego de Tronos. Que el público vea también, por favor. El lloro, eh? Us heu fixat en un detall? Amb quin? El Codi Penal de Llarena fa com fèiem nosaltres a l'institut, que els llibres t'hi posaven les inicials perquè no te'ls robessin els llibres, posaves en el llom, en els folis, allà grapant, allà escrivint, posaves... Ell fa el mateix amb el seu codi penal. Si us fixeu, veureu. MMG. No marxeu, eh? No marxem. Que vaig a... Tenim el Joel Díaz per aquí. Joel, com estàs? Aplaudiu el Joel, perquè és
Avui m'he passat tota la nit demanant aplaudiments. Com estàs? Què tal? Com va això? Molt bé. Molt bé, molt bé. És el monologuista que ens farà el monòleg final de programa. En efecte. A aquestes hores vols parlar d'activisme? Bueno, és l'hora que m'heu dit. Sí, això també ho sé. Vols que el monologuista tanca el programa, aquest programa va tard. Ja, ja, ja. Bueno, escolta, farem el que podrem. Molt bé. No sé, no sóc la Rahola, però ho intentaré. Molt bé, el Joel, que a més, tu vas fundar, ets un dels membres de la Sotana, no? O algo així? Sóc un dels membres de la Sotana, sí. Molt bé. I? I què? I què? Bueno, problemes. La Sotana és problemes, gairebé sempre. Ja, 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 molt bé. No tindrem problemes avui, no? Espero que no, espero que no. No, no, ha passat tots els filtres i ho ha llegit molta gent, eh? Doncs ja està, escolta. Pots estar tranquil·la. Endavant, Joel Díaz. Gràcies a tots per haver estat aquesta nit aquí. Bona tornada a Andorra, eh? Re, un momentet, eh? Pim-pam i... Gràcies també a la gent de casa. Tornem dissabte que ve. Acabem amb en Joel Díaz. Bona nit. Vinc aquí, al teu costat. Bona nit, Catalunya. Bona nit especialment a la gent que està a casa seva mirant la tele un dissabte a 2:15 de la matinada. Una vida guapa, eh? Jo he vingut a parlar de l'activisme i dels activistes en general perquè és un tema que m'interessa molt. L'activisme bo, ojo, perquè, per exemple, aquesta gent que ara va per... Bueno, ja fa temps que van per Catalunya arrencant llaços grocs, que jo tinc la teoria que els hi paguen a pes. Ells van agafant llaços grocs, els van acumulant, i quan tenen, jo què sé, 5 quilos, van a alguna guixeta d'algun partit polític o alguna cosa, diuen, té, 5 quilos de llaços grocs i els hi paguen a pes, amb cocaïna, normalment. Aleshores, bueno, doncs aquests també són activistes. Per tant, el que ens hem de centrar és en l'activisme bo, que, al meu entendre, és l'activisme que es dedica a lluitar contra les desigualtats i les injustícies provocades pel sistema capitalista. Vale? Si tu tires de la veta, al final sempre acaba apareixent el sistema capitalista. Aleshores, jo crec que l'activisme antisistema mereix un respecte, crec que en general, però sobretot si ets pobre. Si ets pobre, crec que l'has de respectar especialment l'activisme antisistema. Sí que és veritat que hi ha gent que et dirà, no, hòstia, hi ha pobres que són liberals, no? Hi ha pobres que són com... s'hi senten a gust amb el capitalisme. Bueno, sí. També hi ha gent, per exemple, que li agrada afaitar-se el cap i tatuar-se'l. O hi ha gent que li agrada cremar-se el braç amb un cigarro. Vull dir, hi ha gent per tot, però en general, si tu ets pobre, si no ets ric, perquè si ets ric és quan mola el capitalisme, llavors és quan és divertit. Ara, si ets pobre, en principi, hauries d'estar com a mínim agraït, no?, aquesta gent que està lluitant contra el capitalisme que, en última instància, de manera més o menys directa, doncs, ens està explotant a tots. Vale. Però insisteixo si no ets ric, perquè jo, per exemple, jo si fos ric, doncs seria més liberal que Sala i Martín, segurament. És a dir, jo no seria anticapitalista. Què passa? Soc anticapitalista perquè, a part de ser pobre, a part, soc bastant gandul. Aleshores, totes les coses que a mi, per passar de pobre a ric, jo hauria de fer, diguéssim, que bàsicament seria treballar molt o robar, doncs són coses que em foten una mandra tremenda, no? Aleshores he decidit ser antisistema per això, no? Per això i perquè odio els rics i els hi tinc una enveja tremenda i els hi vull expropiar tot. Però, bueno, en tot cas, jo sóc anticapitalista i vull que respecteu els anticapitalistes i aquesta gent que destina tantes hores d'oci a, bàsicament, frustrar-se, no? Vull dir, a lluitar contra una cosa que és impossible de derrocar. Trobo que se'ls hi ha d'agrair. Jo us recomano que si els voleu agrair, ho feu per escrit, per mail o per carta, perquè cara a cara tenen el problema, aquest petit hàndicap, que és que els hi encanta explicar-te el que fan. Molt, molt. O sigui, és una cosa... són pesadíssims, vull dir... N'hi ha de molts tipus, ara us n'explicaré uns quants, però tenen, tenen aquesta petita cosa, que és que no poden parar d'explicar-te les coses que fan. Aleshores, tipus d'activistes. Per exemple, hi ha l'activista animalista, no? Aquest és un activisme com molt arquetípic, no? Molt clàssic, que coneixereu tots. L'activista animalista és una persona que donaria la seva vida per salvar una cadernera coixa que està a punt de caure d'un arbre la mateixa tarda que deixa la seva parella per WhatsApp i després la bloqueja perquè no li pugui contestar. Així és l'activista animalista. És una persona, l'activista animalista, que la gent, les persones, li han fet molt de mal. Hem fet molt de mal, i llavors, com és normal, doncs, perquè ha patit mogudes molt dures, jo ho puc entendre, eh? Però llavors, què passa? Doncs que prefereixen la companyia dels animals abans de les persones. Per què? Doncs molt fàcil, perquè els animals no les poden abandonar, no les poden deixar.
I, a més, els animals tenen una cosa bona, també, que és que els pots segrestar. És legal segrestar animals. Tu, si vols que et doni carinyo una persona, no la pots segrestar a casa teva, però un animal sí. Per tant, aquí hi ha una mica d'escletxa legal a través de la qual podem suplir algunes mancances. A mi, per exemple, fa molta gràcia quan vaig pel carrer i veig cartells d'aquests de... S'ha perdut el gat, no? Respon al nom de Mimi, no? I tu dius, bueno, s'ha perdut. No s'ha perdut. Igual s'ha escapat, aquest gat, senyora, saps? Igual aquest gat està fart d'aguantar-li tot el rato el toquin i aguantar-la plorar cada dia, i el tio s'ha jugat la vida per sortir de casa seva. Ha saltat tres pisos i ara a sobre vostè l'està buscant. Deixi el gat en pau, hòstia. I, en fi, ara tampoc voldria semblar massa cruel amb aquesta gent, però en tot cas, hi ha altres tipus d'activisme. Per exemple, hi ha l'activisme amb TDAH. No sé si sabeu què és el TDAH. El TDAH és el trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. És el trastorn copeta ara mateix. Dos de cada tres nens tenen TDAH. Jo em pregunto quan tres de cada tres nens tinguin TDAH si li seguiran dient trastorn. És una pregunta que deixo aquí perquè igual seria una mica absurd. L'activista amb TDAH, què li passa? Doncs que no es concentra. Llavors, ell, per exemple, està pel carrer, per exemple, defensant els drets d'una minoria, podrien ser, per exemple, els drets de la dona gitana, mare soltera d'edat avançada, no? I ella està allà, a tope, dona soltera, gitana d'edat avançada. I llavors, per la cera de davant, doncs, passa una altra minoria, un altre activisme que podrien ser, jo que sé, els transsexuals musulmans. I el tio, com que no es concentra, s'oblida de la dona gitana, mare soltera, i se'n va a defensar els drets dels transsexuals. Però no és mala fe, no és mala fe, és que el tio no es concentra. Més tipus d'activisme que us volia explicar. Per exemple, l'activista snob. D'aquests n'hi ha cada vegada més. L'activista snob no li serveix qualsevol minoria. Ell ha d'estar sempre al tanto de les últimes tendències en activisme i en minories, i llavors també està molt al tanto perquè si en algun moment es posa de moda el seu activisme, ràpidament ha de marxar i anar-ne a buscar un que sigui lo suficientment selecte, diguéssim, com perquè ell li agradi. No? Ells són tiquismiquis. Per exemple, el reconeixereu a les manis independentistes. Ara fa temps que no en fem, però bueno, segur que tard o d'hora en farem algun altre. La gent, per lo normal, va amb les estelades, va amb els presos polítics, va amb el merchandising de l'Assemblea Nacional Catalana, però sempre hi ha el típic gilipolles que porta una bandera independentista de Còrsega. Sempre hi ha aquest capullo. Aquest tio no ha estat a Còrsega en sa puta vida. Aquest tio és de Mata de Pera. Passa que, mira, les coses són així i, en fi, és lamentable i ho hem d'acceptar. Per últim, us porto un altre tipus d'activisme, que aquest segur que no el coneixeu, perquè sóc jo l'única persona que el practica. Ara, igual penseu, hòstia, aquest tio no té als ulls l'expressió il·lusionada per un món millor, no té aquell brillo, aquella esperança. Pues normal, és normal perquè el meu activisme és una puta merda, és una cosa avorridíssima, monòtona, no hi ha èpica, ni hi ha emocions fortes, ni hi ha camaraderia, ni hi ha sopars, ni berenars, ni botifarrades, ni folla, ni s'hi fan amics, perquè el meu activisme és... Bueno, jo sóc un activista oficinista, o oficinista antisistema, ¿vale? I encara no he decidit quin dels noms m'agrada més. I bàsicament el que faig és anar 8 hores a una gran corporació multinacional i intento boicotejar-la des de dins, amb dos collons, que es diria, no? I vaig allà, passo el primer torno, passo el segon torno, pujo l'ascensor, foto l'empremta dactilar, deixo la jaqueta, vaig al lavabo, estic mitjoreta ben bé fent caca, i després em rento les mans, o no, perquè el dia doncs igual no cal, i m'assec el meu cubicle amb l'única intenció de ser un puto lastre, no sé com es diu en català, per l'empresa que han pagat. O sigui, jo no lluito al carrer, jo no lluito en la política, que són àmbits que s'han demostrat absolutament estèrils en la lluita contra el capital, no donen resultats. Jo lluito des de dins del sistema, lluito des de les seves pròpies entranyes, des de les calderes de la locomotora alienadora imparable del capitalisme, que són les putes oficines. Aleshores, quin és el meu modus operandi, no? Us preguntareu. Bueno, el meu modus operandi és, bàsicament... Mira, ho tinc aquí apuntat. Jo treballo malament, no? Llavors... Bàsicament, què faig? Doncs faig menys hores de les que toquen, passo molt de temps al lavabo, no regalo ni un gram d'esforç extra, creo problemes, trenco sinergies, fomento baralles, allargo reunions, malgasto recursos, no treballo en equip, em queixo de tot i poso sempre la meva pitjor cara davant de qualsevol situació, tenint sempre present els 5 manaments, vale, de l'activisme oficinista, que els tinc compilats en la regla Decatur. És un acrònim, vale? no és un acrònim que moli, però el que no faré serà ara canviar els conceptes jo perquè em quedi bé l'acrònim. Vale? La regla Decatur, què és? Passo a disbursar-lo. Vale? Desanimar, és molt important, desanimar, enredarir,
complicar, desinformar i, en última instància, resistir. Sembla fàcil, perquè hi ha bastants oficinistes que a priori podria semblar... No, no ho és. No ho és perquè tot a l'oficina està pensat perquè tu, tard o d'hora, acabis treballant. Et despistes i, hòstia puta, que estic treballant. Per què? Perquè allà hi ha molt de coneixement incorporat, molts anys en el camp del workplace management, influenciat també per la ramaderia industrial, que allà ha influït molt. Aleshores, què és el més important a l'hora de ser un activista antisistema? Jo us diria la fortalesa mental. Està tot aquí. Vale? S'ha de ser molt dur mentalment per no caure en la tentació de, en qualsevol moment, despertar-te i acabar treballant. O sigui, has d'intentar no ser productiu per l'empresa per la que et paga. Llavors, jo m'imagino una metàfora, si us serveix, si algú de vosaltres ho vol provar, has de construir un dic de contenció enorme de formigó armat entre els teus interessos com a activista i els interessos de l'empresa, i no s'han de tocar mai, mai. Vale? Aleshores, li voleu fotre una mica més de glamour, si encara no ho acabeu de pillar? Em podeu veure també com un agent infiltrat, com el típic espia de les pel·lícules, no? Jo he adoptat la identitat d'un oficinista amargat, gandul, negligent, egoista, gilipolles, al cap i a la fi, amb la intenció d'infiltrar-me al cor de les empreses per boicotejar-lo. Vull dir, com els grans espies, com els grans agents dobles, com el James Bond, o com la Mata Hari, o com la Marta Pascal. Jo estic allà en aquella organització amb la idea de començar sent una infecció per a poc acabar sent un càncer i al final doncs, destruir l'organisme, evidentment. I llavors, per acabar, també us voldria dir, doncs, ja tenint en compte això, que si treballeu en una oficina i mai us trobeu doncs, amb un oficinista gandul, negligent, amargat i gilipolles, en definitiva, abans de jutjar-lo, penseu que potser és una persona com jo, un heroi com jo, que està sacrificant-se per un món millor i per vosaltres, que sou els pàries de la Terra. I ja està. I fins aquí. Moltes gràcies per escoltar-me. I bona nit.